Aquesta tarda estem concloent, serà l'acte, diguéssim, final d'una activitat que la secció de Ciències Biològiques de l'Institut va decidir l'any passat dintre d'una activitat que vam començar ja fa un temps, que és el que nosaltres ni anomenem tema de l'any. És a dir, la societat, la secció de Ciències Biològiques va pensar que seria important un cop a l'any identificar un tema que pensem que és important per la ciència que és el país i pel país ell mateix i que nosaltres podríem convidar tota una sèrie de gent per discutir-lo, per elaborar l'estat de la qüestió i per fer algun tipus de recomanació, si cal, respecte a aquest tema. El primer que vam fer nosaltres fa 4 o 5 anys va ser canvi climàtic i salut. En aquell moment jo diria que la gent no era massa conscient que el canvi climàtic tingués massa rellevància respecte a la salut de la gent. Que fa 5 o 6 anys la idea que un canvi climàtic està passant en el nostre planeta, que és degut a la nostra activitat i que tindrà un efecte sobre el clima, s'ha anat imposant. Que tingués un efecte sobre la nostra salut no era tan evident. I jo crec que aquest és un tema que s'ha anat també imposant per una sèrie de raons a les quals en el nostre informe doncs, vam anar detallant. Per tant, la gent no es pensi únicament que el canvi climàtic té a veure amb que fa més calor o més fred, sinó que doncs, hi haurà doncs, unes nits que en una ciutat com Barcelona seran més difícils de passar i sobretot molta gent vulnerable ho tindrà difícil, que hi haurà més catàstrofes i per tant poden haver-hi més problemes en llocs, per exemple a casa nostra, que poden ser vulnerables. Hi ha altres tipus d'efectes que poden haver-hi, malalties emergents, que poden haver-hi vectors que apareguin, que nous insectes, noves maneres de transmissió de les malalties. I per tant, doncs, aquest va ser un dels primers informes que vam fer nosaltres. Després vam fer un informe sobre edició genòmica i les seves implicacions. L'Institut ha acceptat, diguéssim, ha identificat aquesta com una de les feines essencials. Una acadèmia com la nostra té una feina que les nostres institucions han identificat, que és una feina d'Acadèmia de la Llengua. I aquesta, doncs, està molt clar que l'Institut la fa, la secció filològica de l'Institut la fa, però la resta, hi ha 5 seccions, i per tant hi ha altres qüestions que les acadèmies europees i a nivell internacional fan, que és això, diguéssim, identificar qüestions que són importants i, a més, intentar doncs, que el que pot aportar l'acadèmia, és a dir, una visió independent, una visió que no està lligada a interessos concrets, sinó que, o si està lligada a interessos concrets, els identifiquem, perquè tampoc hi ha res molt bé, res de dolent, d'estar lligat a alguns interessos si aquests s'identifiquen, doncs elabora l'estat de la qüestió i recomana en el nostre entorn, en la nostra societat, quines són les recomanacions que nosaltres pensem que són importants. Per tant, dintre d'aquesta... jo els aconsello que vegin, hi ha una sèrie que es diu Els informes de l'IEC, que incorporen aquests que hem fet nosaltres, però també, per exemple, la secció de Ciències i Tecnologia n'ha fet un sobre la tempesta Glòria. Ara n'està a punt de treure un sobre l'aeroport de Barcelona, cosa complexa, com saben vostès. La secció de Filosofia i Ciències Socials n'ha fet un
que jo els recomano de llegir, sobre la cohesió social. És un tema complex, un tema importantíssim a casa nostra. Quins factors hi ha en aquests moments que a casa nostra poden alterar la cohesió social? I, per tant, doncs, veuran vostès que hi ha una sèrie d'informes de l'IEC. Dintre d'aquesta sèrie, de la proposta dels membres de la secció, l'Abel Mariné, el Jordi Lleonard, i a més per nosaltres és molt important també que una societat filial important per nosaltres, com és l'ICEA, ens proposessin aquest tema de sostenibilitat, de producció d'aliments i sostenibilitat. Jo us haig de dir que aquest tema se n'ha parlat des de fa un cert temps, però ara sembla que pren una urgència molt, molt gran. Alguns ja ho hem estat dient des de fa uns quants anys, ja ho hem estat dient. Hi ha una frase de Marguerite Duras que diu que no hi ha pitjor mentida que una veritat dita abans d'hora. I de vegades això passa, que de vegades certes coses es diuen molt aviat, la gent no les escolta i aleshores, bueno, després hi són. En aquests moments això està molt clar. Està molt clar que en el món en què nosaltres estem vivint, la producció d'aliments és un dels temes més complexes. Ho és, número 1, perquè sense menjar no es pot viure. Jo crec que una de les primeres evidències, i jo crec que això és una cosa que hem de repetir, és un dret essencial de qualsevol persona. Dintre dels drets humans es diu que es parla del dret a la vida. I el dret a la vida incorpora necessàriament el dret a un menjar suficient, a un menjar segur, a un menjar saludable. Per tant, aquest és un tema absolutament clau. No podem deixar com si, clar, nosaltres, evidentment, qualsevol de nosaltres ens n'anem ara, sortim d'aquí, ens n'anem a la boqueria i allà hi ha de tot. Hi ha de tot. I a més, molts de nosaltres ens ho podem pagar, tot això d'aquí. Per tant, els que ens diuen, escolti, ja ho sé que és un dret a menjar, però escolti, miri, vagi-se amb vostè a la boqueria i compri-ho. Doncs, bueno, aquest és un tema importantíssim a nivell global. Per tant, número 1, jo crec que hi ha un dret a una alimentació suficient, a una alimentació segura, a una alimentació saludable i segurament a una alimentació que estigui d'acord amb la nostra cultura. Per tant, aquest és un tema importantíssim. Número 2, també sabem, i aquest potser és un dels temes que discutim aquesta tarda, que si nosaltres mirem els informes sobre el canvi climàtic, mirin-se vostès aquests informes que hi ha sobre aquest tema, veuran que una de les fonts de gasos que produeixen canvi climàtic, doncs al voltant del 30% de les emissions els produeix la producció d'aliments. I per tant, si nosaltres hem de reduir aquestes emissions, doncs ho hem de controlar. I saben vostès molt bé, i us discutirem aquesta tarda, que els factors que contribueixen són molt complexes, no són senzills. Hi ha, evidentment, doncs, temes que tenen a veure amb el sol, tenen a veure amb els pesticides, tenen a veure amb els adobs, tenen a veure amb el transport, tenen a veure amb el tipus de conreu que fem. Doncs es diu, no?, que l'arròs produeix molt metà i que les vaques produeixen molt metà. Bé, d'això n'hem de parlar. Per tant, número 1, és un dret essencial. Número 2, és un factor que a nosaltres ens ha de preocupar respecte als nostres inputs, als nostres efectes sobre el canvi climàtic. I a més, hem de saber que aquest canvi climàtic afecta necessàriament la producció d'aliments. Sabem ara ho estem veient, no? Aquest any, per exemple, la producció de cereals aquí a casa nostra, la producció de fruita a casa nostra, segurament estarà molt afectada per efectes climàtics. I a més veiem com a més una disrupció claríssima a nivell mundial com és una guerra a Ucraïna ens crea ens fa veure la vulnerabilitat de tot plegat.
Per tant, jo l'únic que us vull dir és que a mi em sembla que parlar d'aquest tema és important. Jo, a més, a mi em sembla que el que proposen aquells que han organitzat aquest debat és una visió des del punt de vista de la producció. Hi ha molts punts de vista. Si miren vostès els informes sobre aquest tema, s'han multiplicat aquests darrers anys sobre punts de vista molt diferents i de vegades semblen contradictoris. Aquest nostre és des del punt de vista de la producció. Produïm prou peix? Què hem de fer per produir prou peix? Que és una part que ens diuen que és important. Què hem de fer amb la nostra producció ramadera? La producció ramadera a casa nostra ha estat importantíssima. És una part essencial de la nostra indústria alimentària, per exemple. Què hem de fer de la producció ramadera? Quins models hem de tenir nosaltres de producció agrícola? Se n'està parlant moltíssim, Estem parlant d'agricultura ecològica, d'agricultura regenerativa, d'agroecologia, conceptes, tots ells difícils de definir moltes vegades, i de vegades doncs, que se solapen i que, bueno, que anem de parlar, que anem de parlar. De què volem dir tot això? Per tant, produïm prou, la població augmenta, tot això d'aquí hem de parlar-ne. Per tant, jo crec que la nostra proposta que ens va fer els nostres amics de la secció doncs, ens va semblar molt bé i avui doncs, què fem? Vam fer unes diferents conferències, després estem preparant un informe sobre l'estat de la qüestió i avui fem aquesta taula rodona. Amb tot això farem un informe, farem unes recomanacions a les quals doncs, convidem a tots els presents a participar-hi, sisplau, i intentarem doncs, contribuir des de casa nostra, des de la nostra acadèmia, intentarem doncs, contribuir a aquest debat que és complicat. Jo, vostès saben perfectament bé que no solucionarem les coses amb quatre fórmules senzilletes. Això no es tracta de quatre coses senzilletes, es tracta d'un tema complex, difícil, que implica molts canvis econòmics i socials, implica moltes qüestions, implica noves tecnologies també, perquè, escolti'm, he participat en un projecte francès de milions d'euros i a França, que saben vostès que és la primera productora d'aliments d'Europa, doncs pensen que el futur de la seva agricultura passa per la robòtica, passa per la digitalització, passa per la genètica i sense això no tirarem endavant, a França. Per tant, parlem-ne, si hem d'anar cap aquí, parlem-ne. Per tant, és un tema complex i jo crec que és important que la nostra acadèmia doncs, hi contribueixi de la manera que pugui. I, per tant, aquesta taula, aquesta tarda, doncs, discutirem tota aquesta temàtica i els hi agraeixo moltíssim. Molt bé, doncs, moltes gràcies, president de la secció de Biològiques. Si us sembla, comencem la jornada. Aleshores, el que farem és cridar els ponents, d'un a un que vagin pujant a la taula. Demanarem que siguin intervencions aproximadament d'uns 20 minuts. Farem una primera tongada de 3-4 intervencions, després farem un break, una petita parada, no?, perquè la gent pugui respirar, prendre una mica l'aire. Farem una segona tongada per acabar amb els dos següents i al final acabarem amb una taula rodona de discussió amb tots ells dels diversos elements que han anat sortint. Com ens deia en Pere, aquest tema es va proposar perquè en aquell moment es creia que era un tema que podia ser d'interès i d'actualitat. Realment, ara és més d'interès i més d'actualitat de quan es va proposar. I jo només voldria deixar una pinzellada, i és dir, amb la crisi que hi va haver el 2010 ja, en què hi va haver també una crisi de pujada del preu dels carburants i automàticament hi va haver una pujada de preus de matèries agràries, va tindre com a conseqüència unes crisis socials importants, sobretot al nord d'Àfrica, les primeres primaveres àrabs, etc.
Avui ja s'està reproduint bastant aquest efecte. Hi ha una crisi energètica que està donant lloc a una crisi alimentària i que està avisant ja a la FAO i l'altre dia en Draghi i a diverses dirigents internacionals estan avisant que pot haver un esclat social a nivell, sobretot de països d'Àfrica, d'Àsia, i que això després pot repercutir a Europa precisament perquè la gent quan no pot menjar el que fa és buscar llocs on es pugui viure millor. De retruc ha fet que Europa s'estigui replantejant la seva pròpia política agrària en aquests moments. I el que fins ara estava molt centrant només en dir, escolta, hem d'abordar el canvi climàtic, complir els acords de París, fer una transició energètica el més ràpidament i justa possible, s'està donant una matització que jo crec que és interessant, que és dir, en aquests moments l'important ja no és fer aquesta transició energètica ràpida, sinó assegurar-nos que tenim energia i aliments suficients. És la seguretat en aquests moments el que prima. I el primer, la seguretat, hi ha uns canvis de paradigma, no? Es torna a reivindicar l'energia nuclear, que hi ha en aquests moments com que de moment es mantingui. S'està dient que Europa potser ha de fer polítiques que faci que tingui un grau d'autoabasteixement superior tant en el tema energètic com en el tema alimentari i que també ha de ser més solidària de cara al tercer món. I això fa que canvi alguns dels paràmetres que teníem previstos fins ara. Tots aquests elements els hem posat sobre la taula també, perquè també a mesura que anàvem avançant amb el tema de l'any, hem hagut d'anar virant, no? Incorporant aquests elements de conjuntura, potser, però que estan fent que a nivell mundial les coses vagin canviant. Estem en un segle realment molt dinàmic, un segle que va començar amb uns 70 anys, va continuar amb la crisi financera, va continuar amb una crisi sanitària, ara estem amb una crisi, és a dir, que no parem d'anar de crisi en crisi i replantejant constantment quins són els paràmetres amb els quals ens hem de moure i, per tant, la reflexió dels nostres científics creiem que és molt important. I per començar, doncs ja donaríem pas a en Jordi Lleonart, que com a doctor en biologia i membre de l'Institut de Ciències del Mar, ens farà les primeres reflexions sobre el concepte de sostenibilitat. En Jordi, més a més, ha sigut un dels puntals amb tot aquest any de l'alimentació, ja que ell és un gran especialista, sobretot en el que és els temes marítims, els temes de pesca, però avui ho farà una visió una mica més ampla, que és la sostenibilitat en general. Jordi, quan tu vulguis. Sí, moltes gràcies. No, ets apretat això. Moltes gràcies. Efectivament, jo provinc del món de la pesca, de la ciència pesquera, però avui no parlaré de pesca, sinó que parlaré de sostenibilitat, que és una paraula de moda, que la sostenibilitat surt a tot arreu, surt a totes les salses, en els anuncis, en els discursos polítics, etcètera, etcètera. I doncs parlaré una mica de què significa això de la sostenibilitat. En el món de la ciència pesquera, de la dinàmica de poblacions, evolució d'estocs, d'on jo provinc, sostenibilitat és un mot que apareix als anys 40. O sigui que, diguem, jo l'he treballat tota la vida, per mi la sostenibilitat és un concepte que prové d'uns models matemàtics desenvolupats als anys 40, amb un concepte que potser haureu sentit a parlar, que és el rendiment màxim sostenible d'una pesqueria, rendiment màxim sostenible. Evidentment, sostenible refereix a sostenibilitat, i que sigui màxim vol dir que hi ha altres rendiments sostenibles que no són màxims. És a dir, que en el nostre camp la sostenibilitat és una regió o una que dintre d'allà doncs és sostenible i fora no se n'és. No? Això perquè en el món de la pesca, com ja sabeu, hi ha un problema ja molt antic de sobreexplotació i sobredimensió de les estructures pesqueres, i, evidentment, això marxa de la sostenibilitat. De manera que jo doncs, tinc interès en analitzar aquest mot i saber si se'n fa un ús propi o no. D'entrada començaré a mirar el que diuen els diccionaris generals de què és la sostenibilitat. Començo amb el Cambridge, que diu que és d'una manera de continuar sobre
una manera de seguir un període de temps. A l'Oxford, que diu que usa els productes naturals i l'energia sense danyar l'ambient, especialment reemplaçant allò que ha estat usat. He de dir que en general estic bastant d'acord des del meu punt de vista de pesquer, de biòleg pesquer, amb aquestes definicions. El Collins Cobull diu que utilitzes el mot sostenible per descriure l'ús dels recursos naturals mantinguts en un estat estacionari i no perjudicar l'ambient. I finalment, doncs, evidentment, ja que som aquí, utilitzo el nostre diccionari, on diu que sostenible és que es pot mantenir indefinidament, especialment sense afectar l'equilibri ecològic. A mi aquestes definicions em semblen molt adequades, però aquí entra un tema ja internacional, ja oficial, que és l'expressió desenvolupament sostenible, que va ser establerta per l'ONCET a l'Agenda 21 a l'any 1992, a la Conferència de Rio. Segons aquesta definició, que en aquesta conferència no es proposava una definició, sinó deia els objectius del desenvolupament sostenible, que ho diu aquí, assegurar el desenvolupament responsable, social i econòmic, mentre que alhora es protegeix el recurs base i l'ambient pel benefici de les generacions futures. I aquí jo crec que aquesta és la definició que enmarca el concepte de sostenibilitat o de sostenible en el títol d'aquestes conferències, no? Quan diem producció d'elements i sostenibilitat, jo penso que ens referim a això o ens hauríem de referir a això. Les agències internacionals han desenvolupat o han adoptat aquests conceptes. Per exemple, l'OECD diu que el desenvolupament sostenible, sabeu l'anglès, però que les necessitats del present sense comprometre la capacitat de futures generacions, o bé l'ús de la biosfera per les presents generacions mantenint el seu potencial de producció per a les generacions futures. La FAO, que en aquest sentit el mot sostenibilitat és fonamental, no només per als aspectes de, o sigui, per tota l'alimentació, no només per pesca, sinó per agricultura, és la capacitat de persistir en el llarg termini, i una definició una mica més llarga, que és és mantenir les necessitats de presents de les poblacions locals sense comprometre la capacitat de futures generacions. De complir amb les seves necessitats. I seré molt ràpid, eh? O sigui, ja passo a les conclusions. Sostenibilitat, des d'aquest punt de vista, és sinònim d'estat estacionari, és a dir, i és un concepte teòric. Òbviament, és una espècie d'ideal platònic o de quimera, perquè en el món actual l'estat estacionari, doncs, com a tal, no és possible, perquè la tecnologia canvia, la quantitat de gent canvia, la quantitat d'usuaris canvia, tot canvia, i aleshores què significa estat estacionari? Bueno, en tot cas, estat estacionari significa que ens mantinguem amb unes produccions i amb un respecte a la natura com abans, i en particular de cara a l'equitat intergeneracional. És a dir, que les generacions que vinguin, o sigui, deixar un món a les generacions que han de venir que almenys no sigui tan dolent com el que ens hem trobat nosaltres, que sigui igual o millor.
Això de l'equitat intergeneracional és un concepte que molta gent, en particular la gent del món econòmic, doncs no hi estan d'acord. No hi estan d'acord. I un altre, diguem, sinònim de sostenibilitat o que comporta la sostenibilitat és l'absència de creixement. Això és el mateix que el primer, o sigui, estat estacionari, absència de creixement. Això vol dir que si creixem, no som sostenibles. No hi ha gaire més a dir. Si volem créixer, bé, creixem, però no diguem que som sostenibles, diguem que som, que creixem. El creixement sostenible, òbviament, és un oxímoron, no és possible. I en aquest sentit, és el que deia, que cal evitar l'ús de l'adjectiu sostenible per a processos que no ho són o pels quals no és aplicable el concepte. O sigui, veiem anuncis d'un cotxe sostenible, una casa sostenible, un ascensor sostenible. Jo l'altre dia l'ascensor de casa l'havien revisat i deien que era sostenible la revisió. Bé, jo crec que l'ús impropi del llenguatge és una cosa que ens fa anar malament a tots i hauríem d'aplicar sostenible per les coses que són sostenibles o que no ho són i dir que no ho són. I, finalment, no és una conclusió, és una pregunta, és si hi ha, en el món polític, econòmic i industrial, si hi ha voluntat, si hi ha ganes d'assolir la sostenibilitat. Jo, personalment, penso que no. O sigui, que tots els polítics parlen de la sostenibilitat, però actuen en contra d'aquest concepte. Tal com, no l'he definit jo, tal com està definit tant pels diccionaris de caire general com per les agències internacionals. I aquí acabo, o sigui que he estat més curt del que em sembla que em demanava avui. I tant. Però queda pendent pel final, eh? Queda pendent pel final la discussió. Suposo que sí. D'acord. Bé, continuem, si us sembla. Ara demanaria la Lourdes Viladomiu. La Lourdes Viladomiu és professora de l'Autònoma, és membre de l'IFEA i en el seu grup de treball, Economista Agrari, s'han especialitzat en l'avaluació de polítiques sobre el desenvolupament d'àrees rurals. Avui ens parlarà sobretot de les polítiques dels diversos organismes que aconsellen els diversos organismes internacionals. Lourdes, quan tu vulguis. Bueno, no sé si arribaré a parlar de lo que tu has promès, però en tot cas, bona tarda a tothom i jo he estructurat la meva presentació a 4 punts. En primer lloc, parlar una mica de com és el sistema alimentari actual i entendre que si ens hem de moure cap a la sostenibilitat, ho hem de fer-ho des de l'òptica de tot el sistema alimentari, no es pot moure només un trosset, sinó tot el sistema. Parlar dels tres models que en aquest moment es proposa més de moure el sistema alimentari cap a la sostenibilitat, parlar una mica de quines forces i quines empreses i quins països hi ha a darrere d'aquests tres models i, per últim, parlar un momentet sobre el Pacte Verd com el cas concret que ens toca més de prop i que seria un esforç d'anar cap a la sostenibilitat des de la Unió Europea. En relació al sistema alimentari que tenim, clar, hem caminat molt des dels sistemes alimentaris locals, aquests sistemes on hi havia una proximitat molt gran entre la producció i el consum. Anaven lligats, un mercat local, la seguretat d'alguna manera dels aliments era una cosa que se solucionava a nivell de famílies o de comunitat. Vull dir, i aquest sistema ja es va trencar completament en el segle XX. I sobretot a partir de la Segona Guerra Mundial ens movem en un sistema alimentari molt més complex, d'una cadena molt més llarga, on entren moltíssims agents dins del procés. L'agricultura se'ns fa petiteta, se'ns queda com un eslabó
al llarg de la cadena, tenim uns inputs a l'agricultura, fertilitzants, tot el paquet químic, la maquinària, la selecció de races, la selecció de llavors, que es va fent potent, que actua sobre el sector agrari i, a més, el sector agrari es converteix en subministrador d'inputs per una indústria alimentària potent. Aquest és un model que vam anar veient com desenvolupava cada vegada mercats més àmplits, uns mercats nacionals, i en una època en què les polítiques agràries eren nacionals, fortes, i amb l'objectiu de tenir, d'alguna manera, suficient alimentació per les produccions. On estem ara? Doncs estaríem en el tercer, que seria moure'ns molt més cap a un sistema alimentari global. Això passa des del final del 20, sobretot ara el 21, on realment qui mana són els mercats mundials, en molts sentits. La cadena s'ha fet extremadament llarga i s'ha fet molt, molt important els eslabons de la logística distribució, al final de la cadena. Aquest final de la cadena, que a més arriba de la distribució i entra en contacte directament amb el consumidor. Aquí està el nucli central en aquest moment, del sistema alimentari, però també és conscient el propi entramat d'agents que és un sistema alimentari feble. És un sistema alimentari que té en aquest moment uns recursos naturals que s'estan esgotant en molts sentits. Ja no tenim aquella sensació de la frontera agrària, de dir, bueno, tenim terra per davant per anar colonitzant, sinó que és un sistema, tenim un repte de canvi climàtic, tenim una sèrie de reptes i en el marc d'aquests reptes és el moment de veure de quina manera movem aquest sistema alimentari que tenim actualment cap a un sistema més sostenible, de quina manera ho fem. Llavors, les tres propostes que jo detecto, que són els prototipus, són, evidentment, la intensificació sostenible, l'agroecologia i la sobirania alimentària, com tres models de moure't cap a un món més sostenible. Parlaré en primer lloc de la intensificació sostenible i aquí el punt de partida sempre és que tindrem més població, tindrem més necessitats per nutrir tota aquesta població, però aquest repte de la població que ja el teníem durant tot el segle XX, ara s'ha de combinar amb altres reptes, el canvi climàtic, les limitacions dels recursos naturals i tots aquests canvis, tots aquests reptes incideixen. Llavors, què hem de fer? Pues vincular els objectius, vincular l'objectiu del creixement de la productivitat que hem vist tradicionalment amb els objectius nous de la conservació de recursos i del clima. I com ho hem de fer? Pues una nova tongada d'innovacions tecnològiques, és allò de l'agricultura de precisió, tot tipus d'innovacions, que ens permetin, vull dir, un canvi en la manera de fer. I aquestes innovacions tecnològiques s'han d'acompanyar amb uns canvis a la gestió del sistema total. Avui, per exemple, el ministre parlava molt del malbaratament alimentari. Pues això és una part d'aquest moure's cap a un sistema sostenible que ha de tenir en compte la gestió global del sistema. Ja de l'eficàcia econòmica i de la productivitat merament econòmica ens movem a conceptes més amplis. Per exemple, això mateix, productivitat nutricional de l'agricultura. Incorporem elements més importants dintre del merament. Tot això amb un plantejament interdisciplinari, amb innovacions a tot nivell i tenint en compte
que aquesta seria la primera opció. La segona, la de l'agroecologia, jo quasi no parlaré perquè després ve una ponència molt més extensa sobre el tema de la transició a l'agroecologia i em limitaré a dir-vos que, al meu entendre, això de l'agroecologia ho és tot, però és tan ambiciós que permet, sota el paraigua de l'agroecologia, introduir coses molt, molt variades. Al final veus que l'agroecologia s'utilitza de formes molt variades. Hi ha una agroecologia molt tova, una agroecologia molt estricta. Fixeu-se que l'agroecologia pretén ser una disciplina científica, un moviment social i unes pràctiques. Per tant, tot, sota el paraigues aquest de l'agroecologia. Deixo el tema, a la pròxima ponència tindrem molt més detalls sobre l'agroecologia i em vaig a la sobirania alimentària. Aquesta sobirania alimentària és una transició des del sud, des dels països pobres, des d'Amèrica Llatina. Les altres dues són des del nord. I aquesta apareix en el marc de tots aquests drets. Els pobles defineixen drets. I va sortir un moviment de sobirania alimentària, el dret de cada poble a què? A definir les seves polítiques agràries, el dret als camperols a produir el que vulguin i a tenir preus justos, el dret dels consumidors a accedir. Aquest és el punt de partida. I el punt de partida eren drets i molt lligat a la lluita contra la fam. Fixeu-se, en els dos altres no hi ha una preocupació així tan clara. Aquí la sobirania alimentària, el punt de partida és com erradicar la fam i com aconseguir tots aquests drets. Llavors, com ho fan? Un rebuig absolut a la revolució verda, un rebuig absolut a tot el paquet tecnològic d'anterior. És un trencament quasi revolucionari, és a dir, no volem saber en absolut res en quant a l'anterior. I hem de moure'ns en mercats locals, hem de moure'ns en un sistema tancat de protecció en frontera, molt antiglobalització, molt, molt lligat amb un trencament també amb el sistema capitalista i tornant, aquests reivindiquen enormement els coneixements dels camperols, els coneixements ancestrals. Tornem en aquests coneixements que eren agroecològics i eren sostenibles i tornem al producte local, tornem al mercat petit, a l'agricultura familiar, els camperols són les seves reivindicacions. Aquests serien els tres models i si mirem qui hi ha darrere dels models, es va veure clarament a la cimera aquesta de les Nacions Unides, que era jo crec que setembre 21, quan es van fer tota una sèrie de coalicions. En el primer grup trobaríem com a líder els Estats Units, però darrere en general tots els països grans exportadors d'aliments, que aquests són els grans defensors d'una intensificació sostenible, i aquí darrere trobaríem, jo crec que bastant, la majoria del teixit empresarial. Vull dir, aquests són grans defensors de buscar una intensificació verda, verda entre cometes. El segon grup, els que voldríem moure cap a aquesta agroecologia, trobem cada vegada més bona part de les institucions internacionals, les Nacions Unides, la Unió Europea amb això del Pacte Verd s'ha apuntat, França, Espanya, la major part de països europeus tiren cap aquí. I en sobirania alimentària trobaríem molt més organitzacions camperoles, sindicats, organitzacions ecologistes. És un grup que es va crear des del 93 i que ha anat arreplegant moltíssimes organitzacions de molts diferents països. Dos paraules sobre el Pacte Verd.
El Pacte Verd, no sé si tothom recorda, que neix el desembre del 19, amb la idea d'això de que Europa lideri aquesta transformació cap a una economia sostenible, una economia verda. I el Pacte Verd són com unes orientacions polítiques generals, però aquestes orientacions després es concreten en estratègies i en polítiques i en plans d'acció. I pel sistema alimentari que ens toca, les estratègies que potser tots coneixeu, més importants són aquesta del camp a la taula i l'estratègia de la biodiversitat. I en quant a polítiques i plans d'acció, tenim el Pla d'Acció del Desenvolupament de la Producció Ecològica, que aquest ja està beneït, i tindríem la política agrària, que ara comença un nou període, 23-27, que va ser previ al Pacte Verd. Per tant, encara que es mou en direcció a complir tots aquests temes de sostenibilitat, encara no recull plenament el total. Com ho enfoquen, això de la... la Unió Europea fa uns gràfics preciosíssims, com aquests, una quantitat d'objectius, cada vegada en té més, d'objectius i més ratlles, i tot és verd, i serem líders, i serem... Això ho fa molt bé. Però en què concreta? Pues això del Pacte Verd ho concreta amb una sèrie d'objectius, operatius i quantificables. I després, quan te'ls mires, anem els objectius del camp a la taula o de la biodiversitat, aquests són. I fixeu-vos que tots són objectius negatius. Tots són objectius d'encursetar l'agricultura. Fixeu-vos que tot és reduir d'aquí al 20-30 l'ús de plaguicides químics, reduir a la meitat els fertilitzants, reduir el 10% la superfície agrària, reduir un 50% els nutrients, reduir el 75% les terres convencionals. Per tant, fixeu-vos que són sempre objectius operatius quantificables en negatiu, en encursetar l'agricultura. No hi ha cap que et digui d'aquí al 2030 volem que tots els regadius introdueixin les últimes tecnologies més productives. No, sinó allò de dir reduïm nutrients, reduïm no sé què. En conseqüència, a partir d'aquest Pacte Verd i d'aquestes previsions han sortit una sèrie d'estudis i la major part dels estudis donen sempre els resultats en termes de que la producció disminuirà, els preus pujaran, hi haurà menys oferta en els mercats mundials, hi haurà més possibilitat d'inseguretat alimentària amb un número més elevat de població. Aquesta era la situació, però com en Jordi ha dit, des que vam començar a parlar del tema de l'any han passat tantes coses que en aquest moment tot penja d'un fil. Amb el conflicte aquest d'Ucrània, doncs el que hem vist és que els mercats mundials són molt febles i el que hem vist és que qualsevol element pot disparar els preus a uns nivells elevadíssim i pot posar en situació de grans dificultats de subministrament a una part molt important de la població mundial. I això és el que la premsa en aquests últims dies està parlant molt, de veure en què queda el conflicte, però que ha generat una situació d'emergència alimentària que no teníem quan vam començar a discutir sobre el tema de l'any. Vale, amb això acabo. Sí, el següent ponent també pot dedicar els seus 20 minuts, que serà en Joan Girona. Hem fet un petit canvi perquè el professor Sanz vindrà més tard. Com hem anat exposant,
cada vegada hi ha més població mundial, la població mundial cada vegada vol menjar millor, més, amb unes dietes més proteíniques, però resulta que estem en un planeta que és finit, que també té l'aigua que té, té el sol que té i la capacitat que té. I, per tant, utilitzar al màxim aquests elements és una de les tècniques que s'està seguint. Joan Girona és un... treballa a l'IRTA, però és un gran especialista reconegut a nivell internacional en els temes de la gestió, l'eficiència en la gestió de l'aigua. I suposo que sobre això ens parlaràs. Endavant. Sí, sí, deixa'ns treure. Minuts que anem bé de temps ara. Molt bé, molt bé. Bones tardes. Bueno, primer que res, volia agrair-vos que ens hagueu invitat a participar en aquest debat i a parlar d'un tema que, bueno, ja hem començat a veure tan important com és la producció d'aliments i la seva sostenibilitat. Espero utilitzar bé l'expressió, el concepte de sostenibilitat. Jo crec que sí, que està en la línia del que hem comentat fins ara. I també veureu que algunes de les coses millor són repetitives, perquè està clar, diguéssim, els diferents ponents no hem parlat abans i doncs, bueno, hi ha coses que s'han dit aquí que estan a la meva presentació, per tant, que intentarem anar ben ràpid perquè 20 minuts dona el que dona. Aquesta és la diapositiva que jo he agafat de fons per la meva presentació, sobretot perquè el que es veu aquí és el tremend esforç humà que hi ha hagut per tenir terres de conreu i en aquest cas encara més per tenir terres de conreu que siguin regables, no? I això ho trobem al llarg del món i només m'he posat aquí en aquesta diapositiva dos llocs com el Japó o el Perú, ben distants els uns dels altres i els dos, o si ens passegem per la nostra geografia, abans que es desmuntessin molts marges que teníem, la finalitat dels marges sí que era guanyar terra, però la finalitat dels marges era que amb aquests trossos de terra s'acumulés l'aigua necessària per produir els aliments. Per tant, l'aigua deu ser molt important, només veient el que han fet els nostres avantpassats en la producció d'aliments i que fer-la servir d'una manera el més eficient possible deu ser molt important perquè s'hi hagin dedicat tants esforços, no? I una altra cosa, que ja constatarem més endavant, sense aigua no hi ha aliments. I espero que al llarg de la presentació això no només quedi en una frase, sinó que tinguem els arguments després per defensar-ho. Bé, com que aquestes presentacions a vegades se volen dir moltes coses, jo passaré a diapositives molt ràpides. Després, si us sembla bé, us deixaré la presentació perquè es pugui repartir aquell que estigui interessat. Sí que em permeto sempre tindre allò, el meu bloc de notes, les coses que jo voldria que al final de la presentació tothom prengués a cap a casa, no? I la primera era aquesta, sense aigua no hi ha aliments. Però anem pas a pas, anem a justificar una miqueta o explicar el perquè d'aquesta, quasi les conclusions abans de començar. Quin és el paper de l'aigua en els sistemes de produir aliments? Mireu, quan nosaltres tenim una planta, l'aigua que rep aquesta planta ve bàsicament per dos camins, o pel rec o per la pluja. En els dos casos nosaltres depositem aigua a nivell del sòl, aquesta aigua esperaríem que l'absorbissin les arrels, de fet no tota aquesta aigua l'absorbeixen les arrels, hi pot haver aigua una miqueta més enllà d'on tenim les arrels, podem perdre aigua per percolació, podem perdre aigua per escolament, i una part de l'aigua la perdem per evaporació. I dic perdem no perquè es perdi de l'ecosistema, perquè segueix estant allí, sinó que no la pot aprofitar directament la planta. Per tant, totes aquestes fletxes vermelles és aigua que quan s'aplica en els nostres sòls, ja sigui a través del rec o de la pluja, no aprofita la planta. L'aigua important és aquella que aprofita la planta i que passa a través de la planta i al final es transpira a l'atmosfera. Només un detall. Entre el 95 i el 99,7% de l'aigua que absorbeixen les arrels torna a l'atmosfera. O sigui que l'aigua ni es destrueix ni es malmet, sinó que és el cicle natural de l'aigua. S'evapora, torna a l'atmosfera, tenim els núvols, condensa, plou i tornem a començar. En principi, aquest és el camí de l'aigua a la planta. I aquí en la transpiració és un dels elements importants. Per què és tan important la transpiració? Perquè la transpiració és la porta d'entrada a que es produeixi la fotosíntesi. Les plantes transpiren l'aigua a través dels estomes, com veuen aquí amb aquesta diapositiva,
I aquests estomes, en aquests exemples, serveixen per dues coses. Primer, perquè es transpiri aquesta aigua, s'evapori aquesta aigua des de l'interior de la fulla, però a la vegada perquè hi entri diòxid de carbó. Aquesta relació entre la quantitat d'aigua que s'evapora i la quantitat de diòxid de carbó que entra a la planta és tan estreta que ens permet definir el que en denominem funcions de producció, com aquí tenim en el cas del Morès, no? Doncs veiem aquí, a veure si ara ho sé fer, ah, sí, aquí veiem que si volem produir 20 tonelades de panís, la nostra planta ha de transpirar, ai, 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 la meva habilitat en fer aquestes coses no és gaire bona, bueno, ha de transpirar uns 550 mil·límetres, i que si només ne transpira, i que si només ne transpira 400, només farem 10 tonelades, d'acord? O sigui, hi ha una relació directa entre la quantitat d'aigua que transpira una planta i la seva capacitat productiva. No entre la quantitat d'aigua que nosaltres utilitzem amb rec o que li ve de la pluja, sinó aquella que agafa la planta. A més d'afavorir la fotosíntesi, doncs l'aigua és essencial en el creixement vegetatiu, no? Simplement per la funció de turgència que representen les plantes i pel transport de nutrients i assimilats. Però el cas de la fotosíntesi és una miqueta el factor que més els correlaciona. No? I aquesta relació no només és bona, per exemple, en el cas del Morès, sinó amb tots els altres conreus, en cada un. No? Aquí tenim, per exemple, el cas de l'ametller. No? Per produir més ametlles, nosaltres necessitem més aigua. Després, les funcions seran lineals o seran curvilínies en funció de si aquest conreu, per exemple, en el cas del Morès, doncs pràcticament com que és canya, com que és anual, no té elements estructurals, tots els carbohidrats que produeix la fotosíntesi van a parar, o una part molt important i de forma lineal, van a parar al producte final, que és el gra de moresc. En el cas de l'ametlla, com que és un arbre, hi ha una part molt estructural que va simplement a fer la fusta per construir l'arbre i d'aquí una miqueta aquesta relació una miqueta més curvilínia que ens presenta. Però en general ens quedem amb la idea de sempre, allà on hi ha aigua hi ha verd, hi ha creixement vegetatiu, per tant hi pot haver aliments, allà on no hi ha aigua no hi ha res, no? I d'aquí que sense aigua no hi ha aliments. És, i a més, apuntem-ho ja a la nostra llibreta, la producció d'aliments és proporcional a l'aigua que poden utilitzar les plantes. Aquesta era la segona. Aigua i disponibilitat d'aliments. Aquí, i mirat ja en un context més mundial, nosaltres, bueno, ja ho he dit abans la Lourdes, doncs estem davant de diversos reptes. Primer, el canvi climàtic, que com més endavant veurem, tindrem menys aigua, però per produir els mateixos aliments probablement necessitarem més d'aigua. Tenim un augment de la població, que ens demana més aliments. Tenim un canvi en les dietes alimentàries, de cada vegada a nivell mundial la proteïna, sobretot en els països asiàtics, s'hi ha notat molt els últims anys, volen més proteïna animal i això té un altre cost en nivells de producció. I en el que representa l'augment de població i el canvi en la dieta alimentària, s'ha estimat que des del 2007 al 2050 hi haurà un increment d'un 80% en la demanda d'aliments. O sigui que per satisfer la demanda d'aliments en els paràmetres en què ens movem ara, hauríem de produir un 80% més. Aquest 80% ha estat altament discutit. Si fóssim capaços de reduir la petjada o la quantitat de carn que mengem, baixaríem aquesta necessitat d'aliments. Si fóssim, sí, és veritat, però la realitat, el que estem veient que va passar any rere any, és que cada mes, cada vegada ens acostem més amb aquest increment del 80%. I a més tenim aquest últim punt, que posat no sabia ni com nomenar esdeveniments geocatastròfics en aquest moment, doncs tenim la guerra de Crimea, però acabem de sortir d'una pandèmia i no sabem quins altres processos poden vindre. Tot això, què ens farà? Doncs que de cada vegada tinguem més inseguretat en quant a què disposarem d'aliments. I aquesta quantitat de recurs natural, ara ja fixant-nos en l'aigua,
que nosaltres necessitarem per produir aquests aliments, com els podem fixar? Doncs aquí tenim una dada i és el que consta o el que costa en termes de litros d'aigua produir els aliments que cada un de nosaltres menja cada dia. O sigui, la dieta d'un dia mitjana d'un europeu mitjà ens costen 3.500 litros d'aigua. Segons la FAO, i això ve de la FAO, ja sabeu que ha anat dibuixant, no va ser el primer que va dibuixar, després hi ha moltes organitzacions que ho han fet, el que en denominem petjada hídrica, què costa en termes d'aigua produir un producte, doncs produir aquí una cistella d'avellanes costava 120 litres, una poma 70 litres, una llesca de pa uns 40 litres i una hamburguesa 2.400 litres d'aigua. Això és el cost de produir aquests aliments. I aquí, en aquesta pàgina web i en tantes d'altres, poden trobar infinitat de referències a quin és el cost productiu, des d'un punt de vista hídric, dels aliments. No? Evidentment, el que costa produir el que ens mengem cada dia varia en funció d'allà on ens trobem o de quina dieta tinguem, no? I aquí, amb aquest anàlisi aquest, doncs ens donaven aquestes referències. Una dieta sana, que vol dir bastant més vegetal que les altres, suposo, del que havia volgut, bueno, segur que és el que deien, doncs amb 1.800 litres en tindríem prou, la dieta del mitjana europea uns 3.500, però en canvi l'europeu continental ja té una despesa de 4.500 litres, un americà convencional 6.500 litres i en algunes parts molt concrets, per exemple, d'Estats Units, fins a 10.000 litres. És evident, la quantitat de carn que ingereixen en proporció fa que les necessitats de produir vagin amb aquesta d'això. Però també s'ha detectat altres coses, no? Per exemple, l'ara sortia, abans Lourdes ha parlat, no? Del malbaratament d'aliments, no? Cada any, segons l'ara, pues, tirem 35 quilos de menjar a cada casa, simplement que no mengem, del que ens arriba a casa. O aquesta agrupació Fusions diu que del que es produeix, un 20% pot arribar a llançar-se. Les estadístiques europees ens ho pinten bastant pitjor. I ens diuen que el malbaratament podria estar arribant entre el 30 i el 35% del que produïm. Per tant, és una altra cosa a tindre en compte. Però sí que és veritat ja que les associacions internacionals, i aquesta és l'American Society for Nutrition, ja té reports en què en diuen la importància de l'aigua per assegurar aliments. Ja no és només el sistema productiu, sinó ja és el sistema alimentari, el sistema nutricional, que ja se'n donen compte que aquí tenim un problema. No? Bueno, tot això abans ja ho heu vist, no? El canvi climàtic, menys aigua per produir els aliments, ens costarà més produir els aliments pel canvi climàtic, l'augment de la població i la dieta alimentària, que aquí pot anar en el doble sentit. Si ho sabem fer bé, tindrem menys despesa. Si anem una miqueta com sembla les tendències, que de cada vegada anem a dietes més riques en carn, doncs encara ens augmentarà i ens ho farà pitjor. Bueno, això abans ja ho havíem vist i ja està. Per tant, la petjada hídrica de l'alimentació a Europa podrien ser uns 3.500 litres per persona i dia i el malbaratament d'aliments pot arribar al 35% de la producció. No? Aquestes són dades europees. Però a vegades, quan parlem d'aquestes quantitats, no en som massa conscients del que estem parlant. I permeteu-me aquí una imatge, només per què volen dir aquests 3.500 litres per persona i dia. Quan això ho traduïm amb una família de 4, és fàcil, no? Però en comptes de 3.500 són 14.000 els que necessitem. Però quan ja ho passem a un any, són 5 milions de litres l'any per produir els aliments d'una família. Sabem això, què és el que vol dir? A veure si així, amb el que ve,
som capaços d'entendre, o almenys d'assimilar una miqueta la magnitud del que estem parlant. Bé, jo crec que la imatge tots la coneixem, però imaginem-nos que no és el que és, sinó que és una gran bassa d'aigua. I a nosaltres el que ens interessa és saber quanta aigua cap aquí dintre. La pregunta seria, quina quantitat d'aliments podem produir amb l'aigua que pot emmagatzemar aquest estadi? O d'una altra manera, quantes famílies a l'any puc alimentar amb l'aigua que produeix, que pot guardar aquest estadi? Alguna idea? Allò per dir-ne un número? ...247 famílies. Tota l'aigua que cap, imaginem agafant això, una bassa que té la seva pendent, els seus laterals, tal com se dibuixa aquí, amb això podem alimentar 247 famílies l'any. Quants estadis es necessitaria per alimentar tot Catalunya? Tot Catalunya quan érem 7 milions, ara ja som uns quants més, però aquests números estan fets en 7 milions, 7.591 estadis a l'any. Evidentment, aquesta aigua no la tenim. Hi ha hagut aquí diferents estudis, aquí hi ha el Francesc, que el 2011 ja ens va presentar algunes dades d'aquestes, i nosaltres, des d'un punt de vista hídric, només sapiguem els recursos que tenim, la pluja que arriba a les nostres plantes, l'aigua que tenim per regar, hem vist que tal com estàvem, podem aspirar a produir un 40% del que demanda la nostra població. No tenim més aigua si seguim fent les coses com les estem fent. Per tant, a Catalunya tan sols tenim aigua per produir un 40% del que mengem si seguim fent les coses com hem fet fins ara. Passem. Per tant, què hem de fer? Seguir produint el 40%? O si augmenta la població de Catalunya el 38%, el 35% o el 30%? Això ens presenta una gran inseguretat alimentària. Home, una de les coses que podem fer és ser més eficients. I aquí només us posaré l'exemple d'una de les coses en les que treballem al nostre grup, a l'IRTA, que és com millorar la producció utilitzant l'aigua. I sense entrar en detalls, recordeu, la FAO ens diu que produir una poma ens costa uns 70 litres, aquests 70 litres són tant aigua de pluja, és aigua que beu la planta, i amb aquesta aigua pot ser aigua de pluja o aigua de reg, i nosaltres ho vam mirar amb temes, per exemple, els canals d'Urgell, com s'arregava, ens sortien 69, bé, 70 litres. Quan introduïm sistemes de reg localitzat, però només introduïm el sistema, podíem produir aquesta poma amb 63. Quan amb aquest sistema hi posem informació i coneixement, veiem que de cada vegada que hi posem més informació i més coneixement, anem reduint la nostra petjada. De tal manera que allò que ens demanava 70 litres ho podem arribar a produir amb 31. I amb la pluviometria que tenim a casa nostra, que seria per aquests 70 litres, 55 eren de reg, doncs aquests 55 els passem a 17. Per tant, l'eficiència, la bona gestió de l'aigua, aprofitant les tecnologies, el coneixement, que potser un conreu no cal que tinguem un jardí, sinó la finalitat és produir, no que la planta sigui créixer ni tot això. Si fem tot això bé, aquí tenim un gran marge de millora. Per tant, tecnològicament, podem produir els mateixos aliments amb menys aigua. I anem ara ja a algun tipus de consideracions finals per suportar això. La primera és simplement constatar que des de molts àmbits ja ens anuncien que la falta d'aigua és un risc molt important per assegurar l'alimentació mundial. I aquí tenim això, aquests Environment and Social Governance, és una institució simplement i que ens avisa d'això, no? Aigua, aliments i sostenibilitat. I on està la sostenibilitat? Fins ara no n'havíem parlat. Doncs la sostenibilitat està en gestionar aquest binomi aigua-aliments que hem vist, fer-ho des d'un punt de vista orientat cap a millorar el nostre autoabastament, amb uns recursos limitats, com són l'aigua i el sol,
i amb un sistema productiu. Intentar combinar que tot això funcioni, això és el que ens ha de definir la sostenibilitat. Si alguna d'aquestes peces ens cau, això, seguint les definicions que abans ens han presentat, això no serà sostenible. I això és terriblement difícil, no? I quan ja només analitzem aigua i aliments i recursos aigua al sol, la sostenibilitat passa per l'eficiència. Hem de ser molt més eficients. Hem de poder produir aquesta poma amb la gota més petiteta, no amb la més gran d'aquest dibuix. Però per fer tot això, tant el primer, el de la sostenibilitat, tenint en compte tot el sistema, com el de millorar l'eficiència, què necessitem? Necessitem bàsicament recerca, necessitem tecnologia, necessitem visió estratègica, que els que han de prendre les decisions tinguin aquesta visió a llarg terme, necessitem conscienciació ciutadana. Si la gent del carrer no sap el que costa des d'un punt de vista hídric produir qualsevol aliment, mai estarà disposat a que treballem en favor de millorar allò, perquè tot té un cost i després falta voluntat política. O sigui, tot això és necessari si volem realment gestionar aquest coll de botella que és la disponibilitat d'aigua en la producció d'aliments. En la mesura que tinguem menys aigua, tindrem menys aliments. En la mesura en què la gestionem pitjor, tindrem menys aliments. I sobretot, el que falta és molta informació i explicar-ho molt bé, que jo crec que és una de les coses que he trobat sempre més a faltar. Quan jo parlo amb els meus amics que no són del meu sector, doncs te'n dones compte, només hi ha amb ells el gran salt que hi ha entre la nostra realitat i la resta de món. Res més. Bueno, finalment, en el bloc de notes, jo, si som capaços de prendre això cap a casa, estaré contentíssim. La societat ha de ser conscient del problema i de les possibles solucions. Si no, no hi ha solució. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Menys, hi ha hagut la nota positiva de dir tindrem menys aigua, però hi ha solucions per a menys fumes. Esperem que sí, si no, no. Molt bé. La nostra visió com a científics és pintar que les coses estan malament, però que tenim la possibilitat de millorar-les. De millorar-les. Molt bé, doncs gràcies a en Joan. Estem produint més. Ja, i ara en Jesús Contreras ens dirà com ens ho mengem. Jesús Contreras és del Departament d'Antropologia Social de la Universitat de l'Observatori de l'Alimentació. Bé, gràcies. Per passar de la producció al consum. I la sostenibilitat, mantenir la sostenibilitat com a... Sí. Bé, jo en realitat del consum no parlaré gaire, però bé, gràcies per la invitació. Ja s'ha esmentat la interdisciplinarietat, jo penso que és fonamental. També s'ha dit que la cadena agroalimentària és molt llarga i també molt complexa. Hi ha moltes baules o esglaons i cada un dels esglaons és també força complexa. Bé, el que jo presentaré, de fet, vostès ja ho coneixen tot, perquè de fet el que he fet és recollir plantejaments i eventualment algunes reaccions. Però bé, com jo dic, que no hi ha prospectiva sense perspectiva, una mica de perspectiva, molt ràpidament, perquè també són coses que han estat dites. Però podríem dir que fins als anys 60 el greu problema que tenia l'humanitat era el de l'escassetat alimentària i, per tant, s'havia d'augmentar la producció i la productivitat, les dues coses. Havíem de produir més i, a més, amb una eficiència, amb una rentabilitat més gran. I la Revolució Verda. La Revolució Verda, que va ser subvencionada per tots els governs del món, socialistes i capitalistes, països desenvolupats i en vies de desenvolupament. Tothom va subvencionar la Revolució Verda i la Revolució Verda, podríem dir que des del punt de vista d'intensificar la producció i la productivitat, va ser un èxit, va augmentar la producció i la productivitat. Però va tenir uns efectes col·laterals, diversos. Diríem, es va perdre biodiversitat,
Biodiversitat, jo he intentat buscar l'antiguitat del terme i l'antiguitat que jo he trobat fins ara és 1987. No sé si abans del 1987 es parlava de biodiversitat o no, però vull dir que és molt recent el de sostenibilitat, ja ho heu esmentat també, el recent que és, però no tant. Va. En qualsevol cas, efectes col·laterals, efectes no desitjats de la revolució verda. Bueno, diversos, des del malbaratament, el junk food, el menjar escombraria, crisis alimentàries diverses, etcètera, etcètera. No, tal. I diríem, igual que la revolució verda va ser una resposta al problema tal com era percebut fins aleshores, doncs també aquests efectes col·laterals han provocat reaccions molt diverses, o solucions molt diverses, unes més parcials, altres més generals. Des de l'ètica, en fi, no cal enumerar-los, tot això són qüestions prou conegudes, però en fi, i ara, diríem, estem tots aquestes qüestions que jo plantejo aquí, podríem dir que estan en vigor, i moltes altres que no hi posem. Bé, la revolució verda. Abans s'han posat unes imatges, hem passat d'una economia, podríem dir, una pagesia, una agricultura familiar, dominant familiar, a una agricultura de grans extensions, grans empreses, etc. I sostenibilitat. En molts pocs anys, el 2019, tant la Comissió Lancet com la Comissió de l'ONU van publicar els seus informes, que són prou coneguts, que van tenir força ressò, diríem, amb tots els medis de comunicació i no solament amb, diríem, i tots els sectors més o menys implicats. No? I amb qüestions que són conegudes, jo l'únic que faig és limitar-me a recordar perquè després comentar-les una miqueta. D'acord amb aquest informe sobre el canvi climàtic, calia dissenyar polítiques apropiades, transformar radicalment el sistema alimentari mundial, millorar l'accés als mercats, etc. No? I així, si efectivament es complien aquestes recomanacions, es feien aquestes polítiques, podríem tenir una terra més sostenible i erradicar la pobresa. Diríem, porten veus importants, diríem, d'aquest tipus d'accions, el director del Departament de Nutrició per la Salut i el Desenvolupament de l'OMS, que deia la col·laboració de tots els actors, incloïts ciutadans, governs i agents econòmics. També, des del punt de vista de la Comissió Lancet, es necessita urgentment una transformació radical del sistema alimentari global, una nova revolució agrícola. Bé, clar, tots els actors, aquí comença una miqueta el problema. Ara, Joan Girona parlava de la voluntat política i de les polítiques. Clar, voluntat política és fonamental, però qui són els polítics o què fan els polítics, quins problemes tenen els polítics? Cal esperar col·laboració entre tots els actors, recerca, interdisciplinaritat, però bueno, jo darrerament i justament a propòsit de totes aquestes qüestions i recomanacions i diagnòstics en relació al canvi climàtic, dic que els arbres no ens impedeixin de veure el bosc i també que el bosc no ens impedeixi d'apropar-nos als arbres. Tenim a vegades... Quina ciència o quina disciplina científica no s'ocupa més o menys de l'alimentació? A nivell polític, quin departament, per exemple, en el cas de la Generalitat, quin departament no té alguna cosa a veure amb l'alimentació? Més o menys. Però això no vol dir que fins i tot dins d'un mateix govern, i encara que les dues conselleries, per exemple, Salut i Acció Climàtica, Alimentació i Agricultura, estiguessin no necessàriament estan d'acord. Bé, és igual. En qualsevol cas, el que tenim nosaltres són controvèrsies científiques, que són molt més suaus i molt més productives que les controvèrsies polítiques, però tenim també controvèrsies i concurrències polítiques entre governs de diferents països. Per exemple, la Lourdes feia esment de les diferents opcions que hi ha, però França estava amb el segon bloc, però, per exemple, l'any 2020 la Unió Europea autoritza l'exportació de més de 80.000 tones de pesticides que estan prohibides al si de la Unió Europea, però els exporten a tercers països. També tenim contradiccions d'aquest tipus. Bé, a nivell social, que també... conscienciació ciutadana. Tenim moviments anti-llet,
i moviments antisoja. Alguns malpensats diuen que els antillets estan finançats per la soja i els antisoja per la llet. No sé si és veritat o no, però, en qualsevol cas el que és cert és que hi ha moviments antillet, antisoja, anti lo que sigui i pro lo que sigui. Des del punt de vista d'una ciència com la nutrició, doncs ens trobem també a vegades recomanacions contradictòries. Un pot llegir a la premsa que un nutricionista o els nutricionistes diuen que l'esmorzar és la principal ingesta, sobretot per les criatures del dia, i un altre nutricionista diu que si la criatura surt sense esmorzar de casa no passa res. Va. Doncs clar, aquest és una miqueta el món. Una nova revolució agrícola. Qui la durà a terme? El model dels tres que citava Lourdes, el de la intensificació, l'agroecològic o el de l'economia pagesa, per exemple, no? O la via camperola, com l'anomenen en alguns casos. Clar, tenim tots aquests actors i moltes vegades aquests actors estan en conflicte. Bé, hem parlat de l'informe de la Comissió de l'ONU. Quines van ser les recomanacions que van destacar els medis de comunicació? No les llegiré totes, són prou conegudes, però bueno, consumir preferentment aliments de proximitat i temporada del territori a mercats locals. Carai, veig que m'he deixat la primera... Ah, sí, moderar el consum de carn. Bueno, en alguns casos posava reduir dràsticament el consum de carn. Bueno, són recomanacions molt diverses, però que s'adrecen, aquest és la meva pregunta, a qui s'adrecen aquestes recomanacions? A la ciutadania, a les empreses, als polítics, a qui s'adrecen? Qui les ha de complir? I pel que fa a la Comissió Lancet, amb el seu informe, doncs, va publicar la dieta perfecta per salvar el planeta i la salut de l'ésser humà. Jo no sé si es veuen les quantitats, en qualsevol cas és una cosa prou coneguda i es pot descarregar l'informe per la web, etc. Però bueno, hi ha coses curioses. Per exemple, 13 grams, és una dieta diària, fins a quin punt es pot recomanar una dieta? 13 grams d'ou diaris. Jo em vaig molestar a buscar el pes d'un ou de tamany mitjà, el pes mitjà, 60 grams. Bueno, si la recomanació fos un ou a la setmana, això ho podríem entendre, però 13 grams culinàriament no existeixen. I en qualsevol cas, i això val tant per l'ou com pels grans, els tubercles, les verdures, les fruites, els productes làctics, etc. Crus, fermentats, al forn, com? Perquè després també hi ha una recomanació, greixos afegits, olis insaturats i olis saturats. Però diríem, clar, diríem, sigui els grans o sigui... Si nosaltres hem de cuinar, diríem, clar, hi ha correspondència? Suposo que sí, perquè això ho ha fet una comissió de 55 persones expertes. Però en qualsevol cas, un cop més, a qui van adreçades aquestes recomanacions? És obvi que no a la ciutadania o als consumidors. Com tradueixen els consumidors això? I d'altra banda, escolta, fruites fermentades, el vi és fruita fermentada, és fruita o què és? La cervesa és pa líquid, com diu algun nutricionista, o és cereal? Què és? Clar, a qui van adreçades? Aquest és el... O sigui, a veure, que quedi clar, jo no estic criticant en absolut, diríem, aquestes xifres, però el que em pregunto, ja que a mi se m'ha demanat que parli des del punt de vista del consum dels consumidors, a qui van adreçades? En qualsevol cas, clar, aquesta és una dieta universal, però tenint en compte la diversitat de dietes. Aquestes són unes fotos del Peter Hansel que es van fer molt famoses ja 14 o 15 i que són interessants per veure la diversitat, diríem, de lo que podria... I són d'una setmana, és a dir, el que consumiria una família una setmana. Ja veiem que el tamany de les famílies és diferent també d'uns països amb uns altres. Ara. Bé, la qüestió és fins a quin punt i per qui són complibles les recomanacions alimentàries per mitigar el canvi climàtic. Per exemple, de lleis en tenim moltes, però clar, una llei el primer que hauria de fer és ser complible, i si és complible exigir que es compliment. Aquí a Espanya, i diríem per
extensió a Catalunya, hi ha la famosa frase aquella de feta la llei, feta la trampa. I això sembla que, diríem, a vegades ens tranquil·litza molt. Bueno, no cal preocupar-se gaire, primer la llei, després hem d'esperar el reglament i després a veure com ho sortegem tot per davant. Però bé, dos cites de nutricionistes o de premsa, tal. Les llegeixo. Bueno, amb una n'hi ha prou. Los alimentos que consumimos obedecen al balance de la oferta y la demanda y desde una perspectiva poblacional demandamos demasiados alimentos insanos. Son así, insanos porque se alejan del patrón nutricional saludable y porque la producción de los mismos tiene un impacto especialmente negativo en el medio ambiente. Si eres una persona comprometida a todos los niveles, querrás saber qué puedes hacer para tomar las decisiones adecuadas en tu desayuno, comida y cena. Al consumidor, diríem l'últim esglaó, podríem dir, de la cadena agroalimentària, responsable de les seves decisions. L'altre és igual, la responsabilitat de cada individu, etcètera, etcètera. Però bé, consumidors, n'hi ha 7.500 milions al món, al planeta, a Catalunya ara estem pels 8 milions, serien més o menys, no tots prenen decisions alimentàries cada dia, però bé, per les criatures se suposa que són els pares o les mares, però també influeixen. En qualsevol cas, és veritat que la consciència, com diria, o com acaba de dir el Joan, la consciència ciutadana augmenta. Cada vegada som més exigents en relació a la qualitat alimentària, entenem per qualitat alimentària tant des del punt de vista de la salut com de la qualitat organolèptica, com, diríem, del respecte eventualment del territori o la identitat alimentària, etcètera, etcètera. Però bé, diríem que la capacitat de la ciutadania, comparada amb les de les grans corporacions agroalimentàries a nivell internacional o dels països, també la Lourdes parlava de les coalicions, doncs hem vist que hi ha com tres coalicions que se suposa tenen objectius i desenvoluparan estratègies diferents. D'altra banda, hem de tenir en compte també que les decisions de qualsevol individu depenen molt del que podríem dir quin és el seu paisatge alimentari, o sigui, quin és el seu entorn alimentari, segons en quin... En aquests darrers anys han aparegut articles de com la salut o l'alimentació més o menys saludable depèn del barri amb el que vius, perquè, diríem, no tots tenen el mateix tipus d'establiments, de les mateixes cadenes alimentàries, etc. És a dir, que alguns, diríem, l'oferta d'aliments que tenen no és exactament la mateixa a tot arreu. Això dins d'una mateixa ciutat com Barcelona, ja hi estudis al respecte. D'altra banda, perquè el terme de consumidor s'utilitza molt, però és un concepte molt poc analític. És descriptiu, consumidors, tothom sap què vol dir, més o menys, però és molt poc analític. Perquè, diríem, els especialistes en màrqueting parlen contínuament de la segmentació del mercat, del mercat alimentari o del mercat de l'automòbil, és igual, i busquen perfils, personalitzar els perfils, etc. Però bé, en qualsevol cas, diríem, la llibertat que se suposa o que seria necessària o que seria desitjable per efectuar les decisions alimentàries correctes, aquesta capacitat o aquesta llibertat la tenen tots els habitants, tots els consumidors, tots els ciutadans? És obvi que no, és obvi que no. Quina llibertat tenen els centenars de milions de persones que conviuen permanentment amb la fam? Quina llibertat tenen els més de 1.400 milions de pobres que disposen de menys d'un dòlar 25 cada dia? Les diferències són notables. I, per dir-ho d'una manera així com molt grollera o molt caricaturesca, quina i quanta llibertat té el consumidor que rebutja, s'ha parlat d'un 30-35% de malbaratament, i quina i quanta la persona que... Ostres, ara se m'ha oblidat el nom dels... Los rebuscadores en català? Això, els espigoladors, dels que espigolen. Són dos extrems, si es vol, però en definitiva està clar. I una dada, que a Espanya 140.000 persones guanyen més que 6 milions de persones juntes. Imaginem que, en un altre nivell, i tornant a la qüestió del consum, quan va sortir l'informe aquest, jo
bueno, em vaig entretenir perquè ara amb Google, no? Escolta, quasi no t'has de bellugar de casa per tenir accés a... Quan hi ha... bueno, amb una cadena important de supermercats aquí a Barcelona, tu pots comprar un quilo de pollastre per 2,60, això el 2020, el 2019, o per 29. O sigui que el quilo de pollastre, el quilo de carn de pollastre, des de 2,60 a 29, i la vedella des de 6 i pico a 90, i encara n'hi ha de més cares. Però va, això és important, diríem, quan es parla sobretot d'una dieta més o menys sana. Va. Una altra, per la qüestió del mercat, que s'ha fet esment del mercat. Algunes, jo dic, rareses del mercat i dels seus malbarataments, perquè hi ha molts tipus de malbarataments. Igual que podríem dir, bueno, també el Jordi al principi, hi ha molts tipus de sostenibilitat, tothom parla de sostenibilitat. Les grans corporacions internacionals totes tenen la seva finestreta, les seves webs de sostenibilitat. Ara tothom és sostenible, o tothom està d'acord. Podríem dir que la sostenibilitat és una ideologia dominant, no una pràctica dominant, però sí una... vaig treballar unes setmanes a l'Equador i bueno, vaig mirar les xifres de productes importats i exportats i em va cridar l'atenció, però jo no sóc economista, sóc un naïf econòmicament parlant, i jo pensava que quan un país exportava un producte no l'importava. Bueno, escolta, en el cas d'Equador, el blat de moro és el segon producte més importat i el tercer més exportat, i això es repeteix amb alguns altres productes. La pregunta és, qui exporta i qui importa? Quin tipus de blat s'importa i quin tipus de blat s'exporta? Clar, són coses diferents. En fi, bueno, però en qualsevol cas, clar, podríem dir, ja he dit que sóc molt naïf i ho continuo seguint. Escolta, diríem, si el blat de moro viatja més del compte, o hi ha blat de moro que viatja més del compte. Escolta, si deixem d'importar una mica i exportar una mica, ens estalviaríem uns quants litros de gasoil, jo què sé. És a dir, que diríem, és un altre tipus de malbaratament. La pregunta, que no vull que sembli demagògica, perquè, clar, quan es parla de sostenibilitat i que es diu que sostenibilitat és procurar, diríem, un equilibri entre la producció i el consum i que sigui perdurable per no hipotecar les generacions futures, però clar, jo em pregunto, les generacions futures, d'acord, però del present, aquests mil, aproximadament, milions de persones que passen fam, també ens preocupem per elles o no? Bé, qualsevol cas, poden les persones empobrides complir les recomanacions? Bé, obstacles per una alimentació saludable, la manca de diners, ja ho hem vist, però uns altres, que no necessàriament afecten només els pobres, la falta de temps per preparar el menjar a causa de llargues jornades de treball i els llargs desplaçaments. Això, a veure, sí. Tothom, diríem els tres col·legues que han parlat abans, han parlat de l'increment de la població, sempre es parla de l'increment de la població, recordo que a l'Expo de Milà del 2015, una de les preguntes era podrem alimentar 9.000 milions de persones el 2030 o el 2050? Bé, diríem, l'increment demogràfic es considera una variable independent. Bé, ara no voldria que m'etiquetessi de maltusianista i restringir la natalitat ni coses aquestes, però en qualsevol cas, i diríem, amb les dades que acaba de donar en Joan, en relació a l'aigua, doncs clar, escolta, evidentment, hi ha alguns càlculs de gent que sí que demana que hi hagi un control de natalitat, un estudi que es va fer, era una universitat canadenca, que ara no recordo el nom, i una britànica. El cost que suposa, diríem, per la petjada d'ozó, diríem, una criatura. Bueno, ho hem vist amb l'aigua, més o menys directament, bueno, doncs en general. Bueno, però aquí hi ha una doble qüestió. No solament és un increment constant de la població, sinó que aquesta població cada cop es concentra més a les ciutats. O sigui, les ciutats creixen cada vegada més i augmenta també la desertització rural. Què vol dir? Clar, si una de les recomanacions que hem vist és consumir productes de proximitat, contra més grans siguin les ciutats, la proximitat cada vegada quedarà més lluny. Diríem, aquesta és una qüestió. Clar, però resulta que, diríem, viure en la ciutat continua sent, diríem, un objectiu perquè sembla ser que hi ha més oportunitats, encara que hi hagi poques. Bé,
amb un altre nivell, eh? I ara aquí ve el del que podem comprar pollastre a 2 euros o 2,5 euros al quilo o tal. Un cartell que va treure el sindicat de llogaters d'aquí a Barcelona. Menja bé, i si no tens els diners, no paguis el lloguer. Bueno, un es podria preguntar quina relació hi ha entre dues coses, però clar, què passa amb l'alimentació? Que l'alimentació és potser l'únic apartat dels pressupostos domèstics adaptables, per dir-ho així, flexibles. Escolta, el lloguer no me'l varien cada mes, si te'l varien serà a l'alça. Hi ha una sèrie de despeses fixes que qualsevol família ha d'assumir. Lloguer, educació, en fi, transport, jo què sé. I l'alimentació, jo m'entretinc a mirar els preus, jo puc comprar una salsitxa dita de Frankfurt a 20 cèntims la unitat o a 2 euros la unitat. És de suposar que la qualitat ni organolèptica ni nutricional és la mateixa. I aleshores, clar, què passa? Que s'ha parlat també de la crisi del 2010, del 2008, en el cas d'Espanya, i concretament, diríem, amb la crisi del 2008 va disminuir el consum d'una sèrie de productes i va augmentar el consum d'altres. Dit d'una altra manera, va augmentar el consum d'aliments més baratos, diguem-ho així, està, o del que en castellà dirien alimentos más cundidores. És a dir, que allò permet que donde comen dos, comen tres, que es deia abans. Bé, clar, les famílies han de respondre en funció d'això. Bé, no sé com vaig de temps, jo malament. Bé, qualsevol cas, a part, diríem, dels dos informes que hem esmentat, també amb anterioritat, es van aprovar els objectius de desenvolupament sostenible. Jo recullo només els dos. Jo sempre dic que, escolta, si ho es satisfan tots alhora, però parcialment, bé, és igual, si es pot, perquè una de les habilitats que tenen els estadístics és allò de separar fins a cert punt el que convé o com convé. Bé, doncs, els dos, que considero que són els que estan més relacionats amb el que estem parlant, primer objectiu, posar fi a la pobresa, segon, posar fi a la gana, etc. Bé, no cal entretenir-se. Però bé, què ha passat? 4 anys més tard, és a dir, el 2019, 4 anys més tard, s'advertia que el full de ruta per a complir els objectius de desenvolupament sostenible no es complia, no es feia prou, ni s'avançava. L'any següent, que ja va començar el Covid, resulta que no solament no hi havia avenços, sinó fins i tot reculades molt, molt importants. Bé, tot això ve a compte també del que dèiem abans, és a dir, cal que els diferents actors actuïn. Bé, segons uns economistes importants, el Jeffrey Sachs, aquest és força conegut, va ser Premi Nobel i tal, deia que efectivament els objectius de desenvolupament sostenible es podrien aconseguir amb una combinació de polítiques que incloguessin l'augment de transferències als pobres, desemborsaments públics destinats a serveis socials, inversions públiques i privades per infraestructures bàsiques com ara aigua i sanejament, l'ús d'energies renovables i conservació de la biodiversitat. Segons aquests economistes de prestigi, aquests objectius són assequibles, no hi ha obstacles tecnològics, també s'ha parlat, bueno, hi ha qui demana una nova revolució verda, una revolució tecnològica, en Pere al principi parlava de la robòtica, de la digitalització, hi ha drons que, en fi, es poden fer meravelles, es podrien fer meravelles i diríem d'acord també amb el principi, amb l'objectiu de la sostenibilitat. També caldria preguntar-se si el que va passar amb la revolució verda, que van augmentar grans explotacions i empreses i van desaparèixer moltes explotacions de caràcter familiar o petit, si amb aquestes noves tecnologies que exigeixen una inversió més o menys forta no passaria el mateix. En fi, en qualsevol cas, diuen aquests economistes que això es podria finançar amb el 2% de la producció mundial i un 0,4% per compensar una miqueta els països més pobres. Insisteixo, no sé la procedència dels càlculs, no soc economista, però economistes diuen que això seria possible. Però diuen ells que no és que aquestes
aquests objectius ambiciosos en relació a la sostenibilitat, en relació a complir els objectius de desenvolupament sostenible, disminuir la pobresa i disminuir la fam, que cal prendre-se'ls seriosament. O sigui, dit amb el meu llenguatge, caldria prendre-se'ls de tal manera que no s'esperi que després de la llei vinguin les trampes, per dir-ho d'alguna manera. Vull dir, és una cosa possible, però de la mateixa manera... Bueno, tothom recordarà la darrera conferència que es va fer a ostres, ara no recordo si va ser a Irlanda o a Escòcia, l'any passat. A Glasgow, Escòcia. Bé, doncs hi va haver diversitat d'opinions considerable, diríem, i això és d'alguna manera el que ens acompanya. Hem de tenir en compte aquest tipus. Aleshores, clar, jo no... clar, a nivell dels polítics, no? Clar, si nosaltres... Ara tothom parlarà de sostenibilitat a les properes eleccions. No he vist els programes d'Andalusia, que són les més immediates que tenim, però segur que ningú està en contra de la sostenibilitat. Segur que ningú està en contra. Però què proposen i què es farà? Segur que hi ha una diversitat d'opinions considerable. No solament diversitat, sinó a vegades fins i tot contradictòries. Però, a veure, ara... No sé... És quasi... La polèmica que va haver a propòsit de les declaracions del ministre de Consum en relació a la CAR. Es va organitzar un enrenou i un... Tremendo. Hi ha discrepàncies notables. Això ho hem de tenir en compte. És a dir, com aconseguir un consens a nivell polític? Un consens entre interessos legítims però que són contradictoris. Bé, en qualsevol cas, i això d'acord també amb un economista important, cito més economistes que antropòlegs, això vol dir que sóc poc gremialista, o potser que l'economia, encara que alguns defineixen l'economia com la ciència que millor prediu el passat. L'augment de les desigualtats és, juntament amb l'escalfament global, un dels principals reptes que el planeta s'enfronta amb el començament del segle XXI. I el cert és que la desigualtat no ha deixat d'augmentar des dels anys de 1990. L'índex Gini, que és el que mesura les desigualtats socioeconòmiques, ha augmentat a tots els països del món. I a més, per sobre d'una quantitat, diríem, posa en risc. Abans també s'ha parlat de cohesió social, no? Com un dels informes que s'havien fet. Doncs la cohesió social està tan amenaçada com diríem la sostenibilitat. Bé, és el que volia dir. Escolta, hi ha molts tipus de consumidors, els consumidors tenen diversos condicionaments i diversos tipus i graus de llibertat, per tant, les recomanacions haurien de ser més afinades. Aquí van adreçades aquestes recomanacions dels científics, que ningú discuteix des d'un punt de vista científic, però que, òbviament, podrien tenir una concreció més d'acord diríem, amb els destinataris o especificar quins són els destinataris. Vale, doncs ja està, gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Jesús. Ara, per continuar, demanaríem a en Ramon Sant Martí, que és el braç armat de la Generalitat per les exportacions catalanes, no? Prodeca, i que ens expliqui una mica què fa Prodeca i com Prodeca veu tot aquest tema de lo que és l'alimentació sostenible. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair la invitació per compartir, explicar i sobretot per aprendre. Explicaré molt breument qui som, què fem Prodeca i llavors la segona part, no sé si som el braç armat, però a la segona part comentaré coses que moltes van entroncades amb la feina, però també, diguéssim, no sé si per dir-ho allò que quedi clar, també és allò la meva versió, diguéssim, no és directament el posicionament formal del departament, potser al 100%. Prodeca, promotora dels aliments catalans, de fet jo quan vaig arribar era promotora d'exportacions agroalimentàries catalanes, ens dediquem a acompanyar els sectors amb una empresa pública del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, ara és una gran conselleria, ens dediquem a ajudar en la mesura que podem a les empreses del sector agroalimentari català, ho diem de manera molt senzilla, molt esquemàtica, vendre més i sobretot vendre millor, que no vol dir el mateix, i sobretot ajudar-los a que puguin vendre millor. Amb clau internacional,
Faig un parell de punts. El sector agroalimentari, Francesc, això ho hem parlat algun cop, primer sector econòmic del país. Quan agafem tot el que és el sector primari, entorn a 5.000 milions, tot el que és l'indústria transformadora d'alimentació i begudes, i si sumem la indústria directament allò auxiliar que fa maquinària específica, etc., són més de 40.000 milions d'euros anuals, que té una tendència ascendent, vull dir que és una que any rere any aquestes quantitats van augmentant, i que si agafem aquesta quantitat i l'equiparem amb el PIB de Catalunya, no dic que sigui el PIB, però si ho equiparem per entendre, és entorn ara avui dia del 18%, que també aquest percentatge augmenta. I el que fem és, des del que se'ns identifica sovint per anar a fires internacionals, ara comentava, per exemple, la Biofac Sector Ecològic, que és properament, on anem a la Golfa de Dubai, totes les fires més importants que es fan a nivell internacional del sector agroalimentari, la Golfa, a Japó, en fi, a Llatinoamèrica, a Nord-Amèrica, i també fem actuacions del que diem B2B, posada en contacte, fem treballs, mapejos, recerca pel sector, amb tota aquesta informació, amb acompanyament, i treballem també per tot això que expliquem, que hem anat explicant i que correspon ara, treballem també al mercat més local, amb projectes com, per exemple, la Gastroteca, que s'havia iniciat a comerç el 2007 i estava aturat, doncs l'hem recuperat, i és un portal que ofereix informació dels productes propis de la terra, de qui els fa, d'on es poden comprar, restaurants que aposten per aquests productes, etc. Un altre projecte que també treballem des de Prodeca amb altres agents és el Benvinguts a Pagès, és a dir, que entronca molt molt unes coses que sortiran aquí per apropar, hola, bona tarda, apropar el món urbà amb el món rural i viceversa, per visites, etc. Vull dir que m'he allargat poder més del compte, però dic això, som una unitat relativament petita, una vintena, 22 persones, que fem aquest acompanyament al costat del sector amb tot allò que podem. Ja està molt abreviat i a la pàgina web hi ha informació i, com diem sempre, a disposar. Llavors, m'heu demanat que parlés una mica, 20 minuts, jo he fet 10 punts. Després, pensant teoria, n'has pogut ser molts altres, i titulars alguns es podrien complementar, però 10 punts que d'alguna manera estan interrelacionats i tenen a veure amb el tema de què mengem i d'on ve. Començo amb aquest solapament d'imatges, i potser hagués estat bé allò veure a tempos en tota la història de la humanitat quant temps hem estat en cada estadi, i amb aquest títol de la simbiosi a l'alienació alimentària. La primera imatge, i que hagués pogut ser de caçadors i de recol·lectors, és aquesta relació tan estreta entre la humanitat i l'entorn a l'hora de l'alimentació. Aquesta anar a caçar, aquesta dependència absoluta i aquesta relació molt vivencial en el sentit literal del terme. La següent imatge és del mercat de Vic, i posa de manifest el que, quan es va anar produint el procés d'urbanització, alguns argumenten, no sé, antropòlegs, historiadors, que de fet les ciutats es van fer al costat dels mercats. Com a mínim van néixer segurament molt, de manera molt, molt ajunta. Quan la gent es va anar especialitzant en oficis i ja no, per tant, ni anaven a caçar, ni tenien l'hort, ni tenien els conreus, necessitaven algú amb qui poder comprar, d'aquí van sorgir aquests mercats, i aquest era el punt de trobada setmanal o dos cops per setmana, etc., on els consumidors compraven directament, tenien aquesta relació directa amb el productor i amb tot el que això implicava, des de què feien, com ho feien, la temporada, i podien fins i tot posar-hi arguments o debats en temes de cuina, etc., etc. Jo cuinat així es va bé. Als anys 60-70 les ciutats van creixent i canvien molt la nostra relació amb l'alimentació, i és una imatge d'un supermercat i a més intencionadament allò passant ràpid, amb productes, pinyes, tomàquets, llimones, etc., de tota mena de diversitat,
amb aquesta idea de que tenim de tot i en tot moment, pràcticament, i que el consumidor, la seva relació amb l'alimentació és a través de les lleixes d'un supermercat. Hi ha ni veu els animals, ni veu qui cuida els animals, ni qui cuida l'or. No sé. I aquí ja podríem començar a parlar d'aquesta alienació que vol dir que això, que cada cop va quedant més al marge de tot l'origen dels aliments i la presa de decisió a nivell de producció. I al final em sap greu haver-hi posat una marca, però crec que és molt sintètica, molt, ho explica molt, d'allò, simplement menja, just eat, menja. Ja t'ho direm nosaltres què has de menjar. Ves a la pantalla, t'ho encarregues, hi ha una imatge d'una pizza, hauria pogut ser alguna altra, però que redueix molt, que és una nova tendència, això que et portin al menjar a domicili, els dark kitchens, etc., i que redueix moltes coses. No porta d'altres, evidentment, la practicitat, si funciona vol dir que hi ha un consumidor que li porta valor, però redueix molt les coses i és aquesta mena de aculturització d'aquests desvincles amb tot el que suposa el món primari de producció d'aliments i, de fet, podríem dir que és una mena de culturització concreta. És un tipus de... Al final, els que... No vull estendre en aquest punt, però predominen uns plats molt concrets, allò, hamburgueses, pizzas, cuina asiàtica, i poca cosa més. I aquesta és una gran tendència, i això, que és un sistema que ens va separant cada cop més la relació entre el consumidor, o consumidors en plural, i el productor. I hauria de dir, jo vinc de sociòleg, de formació, i llavors en màsters, etc., que la idea és no tant entrar a valorar, sinó a intentar explicar el que passi perquè passi. I si hi ha aquesta tendència, té els seus motius. La següent imatge, ja ha sortit una mica, el següent punt. L'urbanització i la globalització alimentària. De fet, començo pel gràfic més a la dreta, que és una cosa històrica que veurem les dimensions i conseqüències. Això ens acaba de passar, que per primera vegada, em sembla que és el 2011 o 2012, al món hi ha més gent que viu a l'entorn urbà que a l'entorn rural. I això té unes implicacions, al meu entendre, enormes. Una d'elles és que, vinculat al que dèiem abans, és que amb sistemes democràtics, com tenim en molts llocs i esperem tenir, cada cop més qui pren les decisions és un col·lectiu de gent que no té relació amb què implica la gestió de l'aigua, què implica fer préssecs, què implica engreixar el bestiar, què implica fer formatges, què implica... I, per tant, la seva relació amb l'aliment és aquesta de just eat, simplement menja o al supermercat, però que està decidint sobre el model alimentari a través dels partits polítics, dels programes, etc. etc. I és una tendència que va creixent, i bueno, les dades tots les sabeu, de l'augment progressiu que hi haurà de la població al món, i he volgut posar al costat una imatge, que és la de Dubai, que fa menys de 100 anys no existia pràcticament, era un poblat, i ara són més de 3 milions i mig de persones, però que està en un desert, té el seu mèrit, jo crec, del que han aconseguit fer fins ara, han aixecat una ciutat literalment al mig del desert, i que zones productores d'aliments estan entre 3.000, 5.000 productores, en el sentit que estem familiaritzats a Europa. Us comento la meva impressió. La primera vegada que hi vaig anar vaig pensar, això és clarament insostenible, i això un dia farà un pet, i d'aquí passaran 30, 50 anys i tornarà a haver cabells. Això no s'aguanta, vull dir, haver de portar tot en aquí. La segona vegada vaig tenir dubtes i ara encara en tinc més, perquè tu, Francesc, un dia deies, poder un dia ens en penedirem a Barcelona com a tants llocs, d'haver posat tant ciment en els llocs més productius agrícolament que tenim, la zona de tot el que és el Llobregat, el Maresme, zones d'alta producció. Jo soc de la Plana de Vic, d'una família de pagesos, i de Malla, una zona que hi ha hagut molta pressió i hi ha molta pressió urbanística. Dius, ostres, potser té sentit de que, és una mica de provocació, però de que la gent s'aglomeri, si ho hem d'acabar fent,
ens aglomerem en zones que és impossible plantar-hi ni cols, ni tenir-hi ramat. Ni... Escolta, potser ens concentrem en aquests llocs i guardem les terres bones per fer el que correspon, que és aquest proveïment d'aliments. Cada cop més interdependents, està lligat, eh? Les ciutats com Dubai, i com Mèxic, i com Tòquio, i com Londres, i com etcètera, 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 i Barcelona, i ciutats d'ara hi ha prop de 30 milions de persones, van lligades, anava a dir són sostenibles, faig marxa enrere, van lligades a aquesta imatge, eh? Aquest, el de baix són vaixells, això fa un cert temps, ara sembla ser que hi va haver, hi ha hagut una concentració a Xangai i s'ha fet un embús, però prop de 100.000 vaixells d'aquest tipus que van movent contenidors, ara ja hi ha els vaixells d'última generació que fan 300 metres d'eslora, porten més de 20.000 contenidors, i fa que tot vagi viatjant, i fa que els carreguem de pomes o de carn congelada o el que sigui per portar-los a Japó, i alhora doncs, des de, no sé, venen també productes cap aquí, de vegades els mateixos, que això que fan que els productes viatgen. Hi ha estudis, però cap reconegut o menys que jo conegui per organismes oficials, però hi ha treballs que diuen que un aliment de promig avui dia fa més de 1.500 milles, és a dir, deuen ser més de 2.000 quilòmetres de viatjar. Volia posar una imatge de, per exemple, això ho vaig veure un dia en una presentació que el podeu trobar en moltes cadenes de distribució d'aquí, uns espàrrecs, que es diuen cojonudos, que posa producte originari de, em sembla, és Perú, elaborat a la Xina, i la marca que el comercialitza és Navarresa i es comercialitza des d'aquí. Jo vaig fer el càlcul que podria ser que fins i tot els mateixos espàrrecs llaunats, cojonudos, s'acabin venent fins i tot a Perú. Vaig fer el càlcul només Perú, Xina i Navarra, em sembla que són 24.000 quilòmetres. Això cada cop és més freqüent, aquesta relació. De fet, he posat aquesta imatge de... I té alguns pics que baixa una mica, però com el comerç mundial no ha parat de créixer, si agafem des de 1950, allò que fem com a nivell de referència, no ha parat de créixer i ha estat aquesta tendència que veurem què passa a partir d'ara. Si agafem els últims 19 anys, també això són les exportacions a nivell agroalimentaris a nivell mundial, potser no hi entro, eh? El primer que s'exporta és fruita i verdures, cereals, carn, peix, etc. I aquest increment del 260% en valor de les exportacions. No entro en el detall. En la línia de les curiositats que dèiem abans, i dic curiositat entre cometes intencionadament, eh? Perquè el primer país exportador resulta que també és el primer país sector agroalimentari, és el primer país importador, que és Estats Units. Llavors hi ha Alemanya i segurament que moltes coses tenen allò, quan va arribar el neoliberalisme, la Thatcher, el Reagan, van posar molt accent en tot això, deia, el món ha d'estar obert i el govern americà, quan veus les dades, dius, és que potser hi tenia molt interès el govern o tot el que implicava el model econòmic en aquesta transacció constant. Hi ha moltes dades, eh? Jo recordo un dia que coneixia el sector que deia Catalunya exportem exactament o pràcticament la mateixa quantitat, per exemple, de mel que la que importem. I diries, i som un país de mel i la mel, en principi, faig un apunt, segurament que hi ha una mena de classificació social en els termes de Marx a nivell d'alimentació i per tant exportem un tipus de mel concret amb uns valors i n'importem un altre. No és que sigui ben bé la mateixa, sinó que hi ha uns atributs diferencials. Catalunya estem en aquest entorn. Les columnes de color gris més clar són les exportacions i el més fort són les importacions. I podeu veure, de fet, em sembla que va ser el 2018-19 que per primera vegada va canviar l'ordre. És a dir, això és a nivell de valor, eh? Té més valor el que exportem que el que importem.
I això, en termes econòmics, se'n diu l'índex de la taxa de cobertura, es valora com a positiu perquè vol dir que cada cop afegim més valor en el sector agroalimentari i va lligat al que us deia a l'inici. Tot tenim una indústria molt potent, transformadora, que, per exemple, comprem cafè, l'elaborem i el tornem a comercialitzar com a exemple i, bueno, i tots els subsectors que no hi he volgut entrar. Però a Catalunya formem part d'aquest sistema molt obert al món, és un sector altament obert, molt competitiu. Jo, permeteu-me, entre nosaltres dic que tenim un sector que juga a la Champions, llavors, si cal, en el debat ho podem matitzar, però que no només fa productes de qualitat, sinó que ha treballat molt totes les relacions comercials, tota la qualitat, hi ha tota una infraestructura, una logística. Tenim una situació, en certa manera, privilegiada, tenim un port estratègic, tenim tota una logística, el vincle d'accés a moltes zones d'Europa, etcètera, etcètera, i això és un sector altament competitiu que fa que els nostres productes arribin a pràcticament tot el món, uns més que d'altres, però carn, verdures, olis, vins, etcètera. Quart punt, intento explicar-ho. Una de les tendències és el debat, també ha sortit, de proteïna no animal, proteïna vegetal, proteïna alternativa. I jo hi poso abans el que es diu amb molts fets, i això anirem coneixent, i segur que si no hi són hi haurà tesis doctorals. Jo abans hi poso la mascotització de mascotes. És a dir, va vinculat al que us deia, que cada cop hi ha més gent a l'entorn urbà que necessita, valora, li aporta el que sigui aquest contacte amb animals, que podeu veure el gràfic primer, és allò, i en tots els, és tot el món, l'augment progressiu, l'estimació de creixement d'animals a domicili, mascotes, és una cosa que es fa evident a pràcticament tot el món. L'últim que es diu MEA, no sé si ho veieu, és Orient Mitjà i Àfrica, que és el que menys, però òbviament Nord-Amèrica, Europa, Àsia, Llatinoamèrica, doncs va augmentant moltíssim aquesta tendència a tenir animals. I això, comprensiblement, crea una relació, una visió de l'animal nova, diferent. És a dir, jo vinc d'una família de pagès, de la Plana de Vic, a pagès, històricament, la relació amb els animals era d'allò, doncs, escolta, engreixem, els cuidem bé, els engreixem, perquè els necessitem per aliments. Ara la majoria de la població del món no té aquest vincle directe, viu en un pis, la majoria, té una mascota que té un nom, que forma part de la família, no és una crítica, és una observació que fins i tot s'enterra, etcètera, i que es tendeix a empatitzar amb el món animal. I segurament que el que està passant amb tot el creixement de la proteïna no animal, vegetal, alternativa, té coses a veure amb això. És a dir, amb una part del consumidor emergent, creixent, sobretot joves. La foto que hi ha a baix és, per exemple, un grup d'animalistes amb una intervenció en una granja, que se senten amb la responsabilitat moral de dir és inacceptable que es maltracti els animals, un animal que està estabulat, que no, i aquesta és la realitat com ho viuen. Al costat és una foto meva de fa uns pocs dies, és petita, però la Sagrera no es veu gaire bé, si torno a fer feia molt sol, però es veu un porc que és relativament petit, normalment l'escorxador va més gran, i allò que està a l'escorxador, ser a vegades fàcil quan saps el per què. I llavors tot això en aquesta gràfica del costat de que les previsions, bueno, els fets i les previsions a l'augment constant de tot el que és la proteïna, la proteïna feta amb elements vegetals. Uns parlen de que el 2030 s'arribarà a 162 bilions de dòlars, bueno, les altres dades, però són més o menys semblants. Cinquè punt. Cuines, paisatges i biodiversitat. Són 10 punts, vaig molt ràpid.
aquesta idea de, que deia al principi, del risc del menjar, aquesta aculturització o que tendim a menjar tots cada cop el mateix, que quan anem a Dubai o a Japó o a Barcelona ens acabem trobant als restaurants, a l'oferta als mercats, etc. Tot el mateix. Clar, té uns efectes en temes, de, per exemple, de medi ambient i biodiversitat increïbles. El quadre de la dreta em sembla que és de primers del 1900, jo agafo, per exemple, el tomàquet, 408 varietats al món, alguns experts diuen que n'hi havia moltes més, per exemple, i ara es parla de 79. I per què hi ha hagut aquesta reducció? Perquè hem acabat entre tots triant els tomàquets, com a exemple, que ens funcionaven per tota l'operativa que hem anat fent en l'entorn urbà. Un tomàquet que el puguis collir en unes condicions, el puguis posar en una caixa, el pugui fer aquests 1.500 o 5.000 quilòmetres de desplaçament, etc., i arribi a la llar i el consumidor consideri que és menjable. I això què vol dir? Doncs que si anem fent en aquesta tendència, podem posar en risc sistemes alimentaris amb tot el que implica. I he posat en aquesta mateixa línia el pan tomàquet, perquè tenim una varietat de tomàquet, tenim uns olis i unes oliveres, i per tant, allò que deia el pla, és el menjar, és la cuina posada, el passatge posat a la cassola, doncs vol dir que si tenim el pla en tomàquet com a exemple, i amb tota una tradició culinària, i el buni d'aliments, les pomes de muntanya, un tipus de carn aquí, i això a nivell global, mantenim aquesta diversitat. Si anem cap a una cuina més homogènia, més uniformada, l'empobrim no només la cuina, sinó tots els paisatges i tota aquesta biodiversitat. I, sis, pagesos lliures versus assalariats a la indústria agroalimentària. Totes les dades apunten a Catalunya, Europa, de fet al món occidental en general, que hi ha un decreixement progressiu de la gent que fa de pagès, pagesos i pageses. Si agafem d'entre el 94 dades del 2016, de 50 i pico mil a 25.000, el de la dreta són cap d'explotacions que posa de relleu, que també va associat cada cop ens anem envellint més, és un fet. Tot i això, els nivells de producció no han baixat. S'han mantingut, caldria matisos, tipologia, alguns productes, per exemple, la carn de conill, com a exemple, ha baixat moltíssim la producció de conill, però en general no ha baixat els nivells de producció. I això vol dir que s'està produint, ho dic perquè sovint relacionem això amb el risc de perdre la sobirania alimentària, de ser més dependents. Jo diria anem alerta, perquè jo crec que el que diuen aquestes dades és el que s'està produint una transformació en el sistema, s'està produint una industrialització. I us explico molt breu el cas propi de la sociologia de proximitat. Jo soc de Malla, 200 poble a tocar a Vic, 250 i pocs habitants. Als anys 60, quan jo vaig néixer, a cada casa era de pagès, un poble dispers. Hi havia 4, 5, 6 truges, amb l'engreix dels porcs corresponents, 8 o 10 vaques, uns quants conills, uns quantes conills, i tenia amics camps de bestiar. Actualment, i això devien ser unes 50 famílies de pagès, 50, 55 cases de pagès, actualment queden 5-6 pagesos, el més jove deu ser ja de la meva generació, pràcticament, però es produeix més encara. Què ha passat? Doncs que, no sé si cal dir noms, però hi ha empreses grans, doncs que aquesta granja i aquesta finca ja la gestiono jo, ja poso els porcs, els integro, els gestiono directament. S'està produint una transformació com s'està produint en molts altres sectors. Està molt bé que posem la mirada en el sector d'alimentació, perquè és el més important, perquè després de respirar hem de menjar per viure. Per tant, és essencial. Però si parles amb el sector del comerç, petit comerç, els artesans, els xarcuters, etc., com a exemple, hi ha també aquest canvi de model. I no hi entraré, però també l'hem anat portant entre tots, i pot tenir uns efectes que caldrà, en tot cas ho deixo pel debat. Setè punt, l'agroalimentació, els nous fons d'inversió. Tot el canvi, faig un esment, fa poc vam tenir una conferència de l'Antonio Turiel, que ell diu
té un llibre de que el pic de l'oli s'ha superat, que per tant va ser la producció de l'oli, que això suposa un encariment amb els vaixells navegant, amb la producció, amb fer els fertilitzants que necessiten energia. Vinculat a això, tot el tema de la Covid ens ha fet reaccionar en a tots. La guerra d'Ucraïna, que possiblement la fem, la guerra de Rússia, que ha invadit Ucraïna, la fem servir poder una mica com a... allò, no sé, anava a dir excusa en el sentit de l'argument, però és a dir, ja hi ha una tendència evident que l'alimentació és i serà cada cop un tema més estratègic i el capital ho veu i per això hi està entrant, posat des de grups catalano-occident que tenen les seves derivades o l'AIETS, etc., fins i tot més a prop, que estan invertint en el sector agroalimentari. S'ha apuntat a... El Draghi va fer unes declaracions fa pocs dies, la crisi de l'alimentació pot tenir uns efectes tràgics, colossals, em sembla que va dir, o de proporcions gigantesques. En aquesta línia, cada cop més atenció a aquesta sobirania alimentària amb tot el que implica. França acaba de canviar de ministeri, o nom del ministeri, i ara es diu Ministeri d'Agricultura, i sobirania alimentària. Molt indicatiu com a, perquè amb aquestes coses són especialment sensibles, com a efectes que pugui tenir. Penúltima, els ODS, el programa el Farm to Fork, el Pla Estratègic d'Alimentació a Catalunya, la producció agrària sostenible, tot gira entorn al que a vegades diem que la salut no hauria de ser patrimoni del Departament de Salut, sinó que la salut hauria de ser, entès en un sentit molt ampli, i a vegades hauríem dit la salut en plural. La salut de les persones hi està molt relacionat. La salut de les persones, la salut del planeta, la salut de la cadena alimentària, això vol dir que tots aquells, i sobretot els productors, s'hi guanyin la vida. Si no és sostenible econòmicament per totes les parts de la cadena, el sistema cau. Per tant, cuidar també, especialment el sector primari, que hi ha tot el tema dels preus justos, etc., no hi entro ara. I la salut, la part que he dit fins ara, segurament que ODS amb Farm to Fork dirien que queda cobert, però anem amb compte, la salut dels paisatges, aquesta biodiversitat de cultures culinàries, de productes que tenen el seu producte vinculat a una cuina, vinculat a un territori. Si això no ho cuidem, ens empobrirem molt i possiblement no farem viable, sostenible, totes les altres sostenibilitats de salut. I Catalunya davant d'aquest darrere, d'aquest nou sistema, algú s'apuntava de canvi de paradigma, reconnectar el món rural i el món urbà, és evident que la tendència... es preveu que continuï de cada cop més gent a la ciutat, ocupar-nos molt. Nosaltres quan organitzem benvinguts a pagès, jo ho dic i no sé si se m'entén, organitzem benvinguts a pagès sobretot per la gent de ciutat, no perquè la gent, els pagesos, allò puguin, sigui el seu dia de posar en valor el seu producte i vegin, sobretot, això també té una part de màrqueting per als pagesos, però sobretot perquè la gent de ciutat sapigueu què implica allò que us arriba i que consumiu per esmorzar, dinar, per anar a si ho feu i sopar. I per tant, tenir aquest coneixement, aquest diàleg, aquest que jo dic mirada més post-urbanita, que en alguns casos a vegades es produeix molt. La proximitat com a valor i cuidar el canal també donaria per molt, però és a dir, hi ha molta demanda del producte de proximitat, hi ha uns productors que estan disposats. On tenim el gran repte aquí i al món és en el canal. Com fem viable aquest sistema que ens hem acostumat a la gent de la ciutat per arribar a aquest, o per aquest producte de proximitat ens arribi d'una manera sostenible, amb tot el seu àmbit més complet, d'econòmic, però també mediambiental, etc. No aportem una autarquia en absolut, seria un error. Deixeu-me també fer un apunt, tancar-nos... Irlanda no fa gaire, van morir més d'1 milió de persones perquè eren molt dependents d'un producte i té les seves avantatges, segurament que els seus contraparts, aquest sistema de molta mobilitat dels aliments.
Jo sóc del parer del principi de subsidiarietat, que es fa servir molt en política. Allò que pots fer a prop, si tens pomes a prop, prioritza-les abans d'agafar, com a exemple, pomes de més a lluny. La mediterranitat és un atribut reconeguda per la UNESCO com a patrimoni material, per l'OMS com una de les dietes més saludables, per la FAO com de les més sostenibles, molt valorada, som dels llocs amb l'esperança de vida més alta del món, que té a veure, entre altres coses, amb l'alimentació, cuidem-la, posem-la en valor, no la deixem de caure. El pas del volum al valor, no hi entro perquè veig que m'allargo, el consell de les quatre sostenibilitats, i aquest concepte que és molt de la nostra consellera de casa nostra, de la cogovernança. I fent tot això, parlant amb tot el sector, trobant la fórmula que sumem i llavors que ens endrecem i anant molt alineats. Catalunya és on va néixer l'anarquisme, em sembla, on va tenir molta força i ho portem molt inculcat, d'allò cadascú molt la seva, és prou important perquè definim molt bé quins són els objectius, s'ha fet un treball des de casa nostra i està obert de tot el que és el Pla Estratègic d'Alimentació de Catalunya per això, per anar tots endreçats i alineats. Moltes gràcies i entenc que ara farem un moment després una mica de debat. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquesta panoràmica. Els 10 manaments. Perdó, que... Els 10 manaments. Molt bé. Si us sembla, ha arribat el professor Lluís Sans, que hem tingut que canviar una mica l'ordre. No, ens s'encaixava millor abans, però bueno, ara s'encaixarà també perfecte. No, ens encaixarà perfecte. El professor Lluís Sans... Francesc Xavier. Sí, exacte. Francesc Xavier. Sí. Com veieu aquí, és professor de la Universitat de Barcelona, director de l'IRBI, l'Institut de Recerca de la Biodiversitat. Sí, fins avui encara. Fins avui encara. Sí. Que hi ha canvis o què? Hi haurà canvis. Doncs pues aprofitem que encara el tenim de director. Sí, sí. De moment encara som director, exacte. Bueno, mentre no hi era, s'han fet alguna petita provocació sobre l'agroecologia, allò si era una tècnica, si una filosofia, si era... Molt bé. Si anava a cavall entre el que era la intensificació sostenible i els grups de... En fi, t'ho deixo a mans teves i endavant. Moltes gràcies al IEC, a l'Institució Catalana d'Estudis Agraris, al senyor president per convidar-me. La secció de Biologia de l'Institut d'Estudis Catalans. Va, sí, exacte, sí. Aquests són els organitzadors. Tu ets el president de... D'una part, no? Dins de la secció. Molt bé, doncs moltes gràcies per convidar-me. A veure, com m'ha presentat, jo soc professor de la Universitat de Barcelona, dirigís un grup de recerca d'agroecologia des de fa més de 20 anys i ara doncs, soc també director d'un institut propi de la UB i bé, us he preparat una... No parlaré molt de la meva recerca, perquè nosaltres treballem sobretot amb disseny de sistemes sostenibles, agroecològics, utilitzant l'agricultura ecològica com a estratègia per arribar a aquesta sostenibilitat, i treballem amb dissenys en diferents escales, des de dissenys treballant amb pagesos directament, i tenim una xarxa de pagesos a Catalunya que vam consolidar ja des de fa molts anys, pagesos que són alguns ecològics, d'altres són convencionals, que els comparem, els analitzem. També treballem a nivell d'escales més regionals, més petites. Estem treballant intensament des de fa uns quants anys en un espai periurbà d'aquí al costat de Mollet, que és Gallecs. I també treballem a escala més petita, que són ja parcel·les, intentant veure una mica com millorar aquests sistemes, en definitiva, per fer-los més sostenibles, que vol dir d'alguna manera que puguem continuar produint aliments, com dieu, perquè és molt important, però amb un menor impacte, si pot ser, perquè a veure, l'altre dia estava en una reunió de l'IRTA on van dir quins eren els temes més importants, i era canvi climàtic, biodiversitat i ús eficient dels recursos. Tenim un problema, perquè la nostra activitat agrícola sembla que té un impacte sobre el canvi climàtic. La biodiversitat l'hem disminuït i hem de treballar a favor de la biodiversitat perquè ens pot proveir coses, funcions, i d'altra banda hem de ser més eficaços amb l'ús dels recursos per no fer produccions que siguin altament sostenibles perquè els inputs són molt més elevats
que els outputs. Aquests balanços són molt importants. I això una mica és el que intentaré explicar aquí, que hi podem anar de moltes maneres en aquesta transició. Ens ha parlat de programes europeus que tots tenim en ment, aquest Farm to Fork, la biodiversitat 2030, l'estratègia de l'agricultura ecològica també el 2030, l'economia circular. Està clar que tenim que canviar el paradigma. I com ho hem de fer? Hi ha moltes maneres de fer-ho. A vegades ha sortit, per exemple, el terme PAS, la producció agrària sostenible, que és una nova proposta del nostre, d'aquí de Catalunya, no? Jo intentaré explicar-vos que potser hi ha d'altres alternatives que no passen per... que no tot és sostenible, sinó que potser hauríem de fer alguna transició una mica més forta, sense trencar barreres, però sense fer mal a ningú, sinó simplement anar transitant, incorporant tot allò de bo que té noves idees, sense tenint en compte, lògicament, que volem sistemes que siguin productius i, a més, que siguin a l'abast de tothom. D'acord? Molt bé. A veure, com passa això? Passa... Ah, potser aquí. Per aquí, per aquí. Aquí. Bé, aquí us havia posat una diapositiva una mica que mostra una mica aquesta idea de que l'agricultura mundial dominant no és sostenible. En tindria molts exemples. Ja he dit abans aquest canvi, aquest impacte sobre les temperatures, el canvi climàtic, pèrdua de biodiversitat, ineficiència energètica, i encara podríem anar més enllà, que durant aquests anys s'ha produït també una forta erosió cultural del patrimoni cultural del patrimoni de la gent del camp. I la persona que m'ha precedit abans ha dit: anem cap a un moment en què realment la població que es dedica al camp està disminuint. I això ja ha passat, ja està passant, i amb això hem perdut no només aquesta gent, sinó tot un coneixement, un valor patrimonial importantíssim que queda en alguns reculls, en algunes entrevistes. Hi ha gent que està treballant intentant mantenir aquest coneixement perquè es perdrà. I aquest coneixement també té un valor. I l'agricultura ecològica o l'agroecologia no vol reviure tot això. Vol retenir aquelles idees que són sòlides, que han estat sòlides des d'ençà del desenvolupament de l'agricultura, però incorporant, lògicament, les propostes més modernes. Aquí veieu aquesta gràfica que m'agrada mostrar una mica. És un treball de Tillman, on analitza una mica des dels 1960 fins al 2000 què ha passat una mica amb l'agricultura. Fixeu-vos, la gràfica de dalt a l'esquerra ens mostra una mica els increments de la producció. Hem més que duplicat la producció. Això està calculat a partir d'un cultiu que és extens al món, que és el cultiu de cereals. Hem passat de 0,8 a 2, és a dir, hem més que augmentat, d'acord? I per què? Bé, perquè semblava que havíem d'augmentar moltíssim la producció perquè teníem una població creixent i que s'havia d'alimentar aquesta població, d'acord? Com ho hem fet, això? Doncs ho hem fet, es veu això? Sí. Com ho hem fet? Doncs amb tots aquests insums, aigua, augment de l'ús de zones irrigades, augment de fertilitzants, nitrogen, fòsfor, tot això, la utilització d'aquests fertilitzants amb molta energia subsidiada per produir-los, i a més això, aquesta energia que ve del petroli, és a dir, un recurs no renovable, d'acord? I a més, amb una quantitat d'insums externs, que és la gràfica de sota, de pesticides, perquè volíem primar sobretot la producció, que no hi hagués les malalties, minimitzar-les, les males herbes, si podem, que no hi hagi ni una, perquè volem maximitzar la producció. Això és la realitat. I la realitat a Catalunya és molt semblant a això. Potser no és dels 60, sinó que és dels 70, i fins i tot, això és el que anomenem aquesta intensificació agrícola, que a Catalunya es va manifestar a partir dels 70 i escaig, potser, i potser algunes zones encara no han arribat a la península Ibèrica, com algunes zones molt remotes, no? Però fixeu-vos com l'eficiència en l'ús dels recursos ha anat disminuint.
aquest balanç que deia entre el que posem i el que traiem és altament ineficient. Però, d'alguna manera, aquesta alta ineficiència hem considerat que, o aquestes externalitats, hem considerat que no eren importants. I hem dit, tirem endavant, perquè és que hem d'alimentar una població creixent i tirem endavant. I aquest és una mica el resultat. I aquí l'última, fixeu-vos a sobre com, què ha passat des dels 60 al 2000 amb la producció de carn. Perquè, a més, durant aquest període, no només hem diversificat la dieta, certament, però també hem incrementat molt el consum de carn. I sabem que això penalitza moltíssim el medi ambient i penalitza molt les superfícies que necessitem per produir aquests aliments. Per això ara han sortit tots aquests debats sobre que hem de canviar la dieta, que hem de disminuir el consum de carn, i bàsicament estem en relació amb aquest aspecte. Aquest és l'escenari. Clar, aquest treball de Foley i col·laboradors mostra una mica, fixeu-vos una mica, la situació en què ens trobem amb un aspecte en relació al que seria el sistema alimentari en relació amb els objectius ambientals. Estem molt malament, com podeu veure, i el cercle mostra una mica allò que podríem assumir. D'acord? I fixeu-vos la part de dalt de la gràfica, que ens mostra un aspecte que és molt important també, que és els aspectes de seguretat alimentària, és a dir, no només la producció d'aliments i les externalitats negatives que hem de tenir, sinó també com distribuïm aquests aliments, si aquests aliments arriben a tothom i tothom pot tenir accés a aquesta alimentació. Perquè una cosa és la producció real i una altra cosa és l'alimentació real, que sabem que no és així, sinó que està molt esbiaixada, i tenim al voltant d'un milió de persones que està per sota del que s'hauria d'alimentar. Clar, hauríem de reequilibrar tot això. Com ho reequilibrem? Com reequilibrem? És a dir, com disminuïm aquestes externalitats negatives i augmentem aquests aspectes socials o de seguretat alimentària que diu aquí, és a dir, que tinguem una producció real que estigui ben distribuïda i sigui, hi hagi una certa equitativitat amb aquests recursos? La solució no la té ningú. Tres idees per debatre és, potser augmentar la producció, perquè a més estem en un escenari de que el 2050 tindrem 9.000 milions d'habitants. Augmentar la producció, augmentar l'eficiència, és a dir, augmentar la producció però fer-ho millor, o l'altre aspecte seria intentar que hi hagin canvis en la dieta, que és un aspecte important, i després també disminuir el malbaratament alimentari. És a dir, tenim diverses solucions, però que són complexes, perquè és trencar algunes barreres. Perquè dius, hem de produir però sense tantes externalitats negatives, i a més volem que sigui més eficaç, més eficient en aquests balanços d'entrades i sortides, i a més volem que d'alguna manera aquests aliments estiguin ben distribuïts, i a més volem canviar la nostra dieta perquè això ho agrairà el planeta. Clar, això vol dir focalitzar molt en la dieta, i que la dieta no sigui només aquesta idea d'aliments que siguin saludables, sinó que té totes aquestes connotacions importants mediambientals i podríem dir de seguretat, de sobirania i de seguretat alimentària, i de contribuir al nostre futur amb la dieta. Encara que de seguida que surt un ministre i tothom es posa a cridar, ho haurem d'assumir. D'alguna manera ho haurem d'assumir. I ho sento per la indústria dels porcs de Catalunya, que té 7 milions de porcs, però potser això no és sostenible. Aleshores, aquí, fixeu-vos, nosaltres volem guanyar aquesta sostenibilitat, que potser ho heu debatut ja, que el terme de sostenibilitat a la primera xerrada, no sé si es parlava del terme de sostenibilitat. Clar, hi ha moltes estratègies per arribar a la sostenibilitat. Aquí n'he posat algunes, que serien
doncs, l'agricultura ecològica, la permacultura, ara es parla molt de l'agricultura regenerativa, no hi ha viticultor a Catalunya que no vulgui ser, fer agricultura regenerativa, no sé què vol dir exactament, però m'enteneu? És a dir, hi ha tota una colla de propostes, l'agricultura biointensiva, l'agricultura integrada, també podria ser estratègies cap a aquesta sostenibilitat, no? D'acord? I perquè això passi, perquè hi hagi aquesta transició, d'alguna manera, el que us he posat, necessitem sistemes agroalimentaris que siguin sostenibles i justos i que hi hagi unes dietes sostenibles. I tot això té que estar suportat, que després en parlaré, per polítiques. Perquè, en definitiva, quan un país vol transitar, necessita polítiques clares. I això és molt complicat. És molt complicat perquè ja sabeu que quan es fa política s'intenta contentar tothom i s'intenta doncs, anar mantenint una mica l'estatus quo i anirem canviant a poc a poc. Ningú diu que, sí, ningú diu que tingui que ser ràpid, però sí que té que ser constant i clar. Clar, quan parlem d'agroecologia, aquest terme que ja s'està comunicant com pervertint, jo diria fins i tot, perquè aviat tot serà agroecològic, però fa 10 anys ningú parlava d'agroecologia, o se'n parlava en petit comitè i ara tot és agroecològic, i la política europea vol ser agroecològica i mil coses, doncs aquí veiem una mica d'on ve tot això, no? Que encara ens en podríem anar més lluny, i a més faré una visió, podríem dir, una mica de països civilitzats, és a dir, del primer món. No entraré en tots els treballs que s'han fet des de fa molts anys del Fukuoka a Àsia o del Wim Mollison a Austràlia, sinó que em centro una mica des de la perspectiva una mica més corporativa o més institucional. Tot prové una mica dels anys 30 del segle passat, quan Hanson o Assi són investigadors que ja comencen a incorporar la idea aquesta de l'ecologia amb l'agricultura, ja comencen a empastar agricultura i ecologia, no? O, per exemple, el John Landis Harper, a Anglaterra, que jo vaig tenir l'ocasió encara de visitar-lo quan feia la tesi doctoral, la necessitat de focalitzar amb el terme agroecosistema. D'acord? Després els treballs de Miguel Altieri, xilè, treballant a l'Universitat de Califòrnia i agafant moltes idees, sobretot de Mesoamèrica i de Llatinoamèrica, que fa el llibre d'Agroecology, o després el mateix Stephen Glisman, també a Santa Cruz, també a l'Universitat de Califòrnia, agafant idees sobretot dels treballs de com gestionar els sistemes a Mèxic, doncs fan una mica treballs o obres que una mica posen al damunt de l'escenari aquest terme d'agroecologia i la disciplina com a disciplina científica, no? D'acord? I aquí us he posat que dieu què és l'agroecologia. Jo poso aquí un esquema d'un col·lega meu, l'Alexandre Wetzel, que mostra molt bé, sintetitzant molt i sent una mica pragmàtic, què entenem per agroecologia. Jo també l'entenc com una disciplina científica, una disciplina clarament científica que analitza el funcionament dels sistemes, agrícoles, d'acord? És a dir, i a més ho fa a diferents escales, que això és molt important també, perquè les nostres propostes han de ser escalades, perquè una cosa és el que fas a nivell de parcel·la, com us deia abans, o camp o finca, però és que hem d'anar cap a territoris que canvin o que dissenyin sistemes, d'acord? I a més, es basa molt en totes les idees de l'ecologia dels sistemes, l'ecologia dels agrosistemes. És a dir, és una disciplina científica, d'acord? Que sempre ha volgut anar més enllà del que seria estrictament la part científica, sinó que veieu baix una mica l'ecologia dels sistemes alimentaris, és a dir, aquesta transició cap a... Estem parlant de sistemes alimentaris on no només hi ha la producció, hi ha també els aspectes del mercat, dels consumidors, de les interaccions que hi ha entre aquests consumidors, que demanen, etc. Aquest sistema agroalimentari o alimentari global,
perquè el problema no el tenim només amb la producció, que jo abans he focalitzat molt en la producció, és que el problema és, el problema és del sistema agroalimentari global. Aquests 24.000 quilòmetres que ha parlat el meu company d'un producte que s'acabarà consumint al quilòmetre zero, però ha donat moltes voltes. Aquest és un dels problemes que tenim. I a part d'aquesta agroecologia com a disciplina científica, hi ha evidentment un moviment. Un moviment que sobretot neix a Llatinoamèrica. I una mica com a resposta, doncs, els problemes que tenen, que són molt importants, a Brasil, a Argentina, visites a Argentina, és un territori on la intensificació agrícola és extraordinària. És un país de soja i de dos cultius més per alimentar els mercats americans i on han simplificat tota l'agricultura i amb una quantitat d'insums extraordinaris, transgènics, pesticides, i allà això campa de qualsevol manera, perquè aquí estem més regulats a Europa, però allà està molt menys regulat. I aleshores emergeix d'aquest campesinado que en diuen de Brasil, Argentina, i per això té una component molt de moviment, que s'ha traslladat a Europa una mica, però que no qualla. Sí que hi ha algunes entitats ambientalistes o defensores a Europa d'una agroecologia o un canvi important de paradigma agrícola, però encara no tenen tota la força. Tota la força, encara que van guanyant força, però no la tenen perquè és un context diferent. I costa a vegades traslladar. Nosaltres vam crear el 2016 l'Agroecology Europe, que és una entitat una mica que volia simular la SOCLA, que és la Societat Agroecològica Llatinoamericana. I la vam crear, i des del 2016 existeix l'Agroecology Europe, però no té aquesta empremta social que tenen aquests moviments a Llatinoamèrica. I finalment, evidentment, són pràctiques, perquè en definitiva la part productiva, disseny de pràctiques, pràctiques velles i noves, i les velles modernitzar-les amb tecnologia. L'agroecologia no és tornar, encara que hi ha casos que es torna a la mula i a la pollegana d'alguna manera, als arreus antics, però això per petita escala doncs està molt bé, perquè hi ha tota una colla de productors a Catalunya de petita escala que estan tornant a la tracció animal, i per què no? Però no és això l'agroecologia. L'agroecologia, les tècniques es poden tecnificar tot el que vulguem sempre que responguin una mica a aquesta idea. Clar, dins de l'agroecologia, jo aquí, quan vaig parlar amb el senyor president, doncs, jo vaig dir, bueno, jo intentaré defensar l'agricultura ecològica, no? Perquè l'agricultura ecològica, en definitiva, és una agricultura normativa que es va establir als 90 i que va progressant en el món, però no està exempta de problemes. És absolutament sostenible? No. Té molts problemes, però és una reglamentació que et permet transitar cap a models diferents. El pas aquest que el Departament d'Agricultura vol instaurar, la producció agrària sostenible anirà en aquesta direcció, no ho tinc clar. No ho tinc clar, he de saber més. L'altre dia vaig participar en una reunió a Vic on es va presentar el pla d'acció de l'agricultura ecològica i va sortir aquest tema. Hem de veure una mica quina és la vocació o l'interès d'aquest pas, no? Bé, l'agricultura ecològica, com dic, té uns principis que es basen en IFOAM, que és una organització internacional de moviments de l'agricultura orgànica, i té una colla de principis i que ha anat avançant durant aquests anys, i té un segell en alguns països, com és, per exemple, Europa, Estats Units i d'altres països, tenen un segell que regula, controla, podríem dir, aquestes produccions i fins i tot facilita l'intercanvi, perquè també hi ha intercanvi, també hi ha lògicament importacions, exportacions, etc.
d'acord? I com deia, l'agricultura ecològica doncs va progressant. A Espanya ja sabeu que té 2,4 milions d'hectàrees, és la primera, el primer país europeu en producció, però, per exemple, on tenim més hectàrees és a Oceania, a Austràlia 36 milions, a Nord-Amèrica 3,6 milions, a Europa 16,5 milions, a Llatinoamèrica 8,3 milions, és a dir, va progressivament creixent aquestes produccions i amb un mercat també creixent. Aquí a Catalunya va creixent cada any. Ara l'altre dia em deien que s'està estabilitzant una mica el consum i no sabien una mica si era la crisi, no sabien molt bé què estava passant, però ha anat creixent moltíssim. Catalunya no té molta superfície, tenim unes 260 hectàrees, m'ho invento, però 200, entre 200 i 300 200 i 300.000 hectàrees, no és molt al context d'Espanya, però Catalunya és molt consumidora i és molt transformadora i molt elaboradora. I si pugéssim els números aquí de l'agricultura ecològica, Catalunya és la líder d'Espanya en producció, en consum, en transformació, en elaboració i també en exportació, però també en importació, perquè consumeix. D'acord? I Madrid estaria una mica semblant, però la resta d'Espanya no està així. Aquí us he portat aquest article, si us el voleu mirar, teniu alguna estona, de Reganold i Watcher, del 2016, publicat a Nature Plants, una mica, on fa una anàlisi d'aquest binomi, l'agricultura ecològica, orgànica, que diu aquí, versus l'agricultura convencional. No? I fixeu-vos que amb diferents ítems, per una banda en groc tenim la producció, en producció no hi ha moltes diferències, fins i tot la producció ecològica pot ser inferior en alguns casos, o bé perquè no s'ha acabat d'optimitzar el sistema, o simplement perquè no té per què ser superior, perquè té d'altres valors. Jo sempre he defensat que tampoc cal que l'agricultura ecològica busqui la seva referència, que és una agricultura, entre cometes, convencional, molt intensiva, perquè potser no cal, perquè intensificant tant també necessites molts insums i aleshores aquest balanç d'entrades i sortides queda una mica descompensat. D'acord? Però bé, i en termes de qualitat, que el debat de la qualitat, doncs tampoc, tenim algunes dades amb alguns productes i amb algunes característiques, com per exemple els antioxidants, pot sortir millor l'agricultura ecològica que la convencional. Però també és molt difícil comparar, perquè són produccions que estan fetes en contextos diferents, un té NPK i l'altre té FEM. Com ho comparo, això? És complex, però amb algunes dades sí que sembla que hi ha una mica millor de qualitat. D'acord? Els residus són molt inferiors, lògicament. I després, pel que fa a la biodiversitat, aquest aspecte que nosaltres treballem molt, però que aquí no explicaré, és el benefici de millorar la biodiversitat, de treballar a favor de la biodiversitat. I això és cabdal. Això és cabdal perquè et dona una quantitat de recursos, de potencials. Mireu, ahir vaig estar en una finca, ahir era festa, però vaig estar en una finca que estem treballant a Cambrils, una finca hortícola, té 300 hectàrees, de les quals 100 i pico ja són en agricultura ecològica, i visitant la finca, que la vam passejar amb el cotxe, és que semblava un jardí. Perquè és que tots els camps que estaven plens ara de cultius de fan moltes síndries, moltes carbasses, etc., tot eren bandes i bandes i bandes de flors. Abelles, perquè hi ha arnes també d'abelles, hi ha tota una colla d'estructures per afavorir els ratpenats. Dius, estic en una finca o estic en un jardí? Doncs això és possible. Això és possible, produir tan bé com amb convencional i amb una quantitat d'insums externs molt, molt menor. Amb unes acumulacions de material vegetal per millorar la qualitat del sòl, guanyar matèria orgànica del sòl, impressionants. Doncs aquest és el camí, i aquest camí s'ha de transitar per aquí. Aspectes com també, aquí també hi ha els serveis ecosistèmics, també guanyen lògicament, associats sobretot
aquesta menor utilització de pesticides, aquesta biodiversitat, etc. És a dir, que aquest, hi ha algun article semblant, metanàlisis d'aquests, que no són experimentacions, sinó que són el recull de molts articles que van una mica en aquesta direcció. Clar, quan parlem de la transició agroecològica, ens hem de plantejar que és un procés complex, que potser Europa el vol fer, o l'ha començat a fer, perquè en algun document ja es comença a parlar d'una transició agroecològica a Europa, però no ho sé. Té moltes escales, té moltes escales, i es pot fer fàcilment a nivell de parcel·la o de finca, però ja passar a una escala més gran cal polítiques. Ara suposo que pròximament sortiran unes convocatòries europees que ja tracten d'establir com regions, àrees més grans amb polítiques o amb pràctiques més sostenibles agroecològiques, que sortirà molt, molt aviat el que se'n diuen els Living Labs d'agroecologia, que seran experiències pilot més enllà d'una parcel·la, més enllà d'una finca, per transitar. I a més fa falta totes les dimensions de la sostenibilitat. Clar, és complex, perquè no és només la dimensió agronòmica tècnica, sinó que hi ha la dimensió ecològica, econòmica, social, cultural, i clar, és una transició molt, molt forta, molt multidimensional, i que s'ha de posar al damunt de la taula. En definitiva, el que es pretén és passar de sistemes a la dreta, el C, sistemes que són estrictament productius, a sistemes que siguin molt més multifuncionals, d'acord? I això vol dir guanyar, d'alguna manera, guanyar capacitat d'autoorganització, independència, perquè surts de sistemes altament dependent de tota una colla d'insums externs i fins i tot de subsidis externs. En aquesta transició, fixeu-vos que aquí he posat una mica aquest esquema, que és d'un investigador, Titonel, que es va formar a Wageningen, ara està a Argentina, intentant fer coses allà en el marc de l'INTA, que és com el nord de l'IRTA, o l'INIA, l'INTA a Argentina, però amb dificultats, perquè, com dic, el context és bastant inhòspit. I fixeu-vos una mica, de sistemes actuals, passar progressivament a sistemes una mica més eficients, ecoeficients, substitució d'insums, redissenyant els sistemes. Nosaltres parlem molt de redissenyar els sistemes buscant major eficiència, fins a escalar-ho ja a una escala més gran de paisatges agroecològics. Però per fer aquesta transició fa falta dues coses. La primera és innovació, perquè això no es fa sense innovació. Innovació multidimensional, amb moltes esferes, no només amb l'esfera tècnica, com he dit, sinó també sociològica, innovació. I l'altra és que hi hagi una implicació institucional. I aquest és el debat. Ja acabo. Aquí està, dos eixos. Innovem, però necessitem un suport institucional. Les polítiques que ajudin això. No que tutelin, però que tothom vegi cap on anem. Ja us deia abans, això és una transició que pot ser molt ràpida o molt lenta. No passa res que sigui lenta, perquè els canvis són lents, els canvis de mentalitat són lents, però ha de ser constant, sense passos enrere. Això li deia l'altre dia a la reunió aquesta, no a la consellera, sinó amb una tècnica del departament, que sense menystenir ningú, ni dir que tu ho fas malament i uns altres bé, sinó buscant aquesta transició. Aquí veieu una mica les escales, una escala que no hi hauria de transició, augmentar l'eficiència, substituir insums, redissenyar, etc. I tot això associat, lògicament, a tota una colla
de canvis importants tecnològics, socials, econòmics, etc. Aquí veiem una mica que el treball aquell d'abans, també que us he comentat abans, feia algunes reflexions sobre quines accions calia per canviar cap a sistemes sostenibles. I, evidentment, falten accions legals, polítiques, però també fan falta accions financeres. És a dir, que els agricultors tinguin accés al capital, que siguin accés a la terra. Tenim un problema ara de què passarà amb les terres, perquè amb l'envelliment de la població, i això, hi ha algunes accions a nivell municipal, a nivell de diputacions també hi ha algunes idees, però això s'ha de posar fil a l'agulla, i a més amb intensitat, per veure com aconseguim que la gent jove s'incorpori a la terra, que ho volen fer, però no malvivint, no sent esclaus d'una hectàrea de terra produint productes hortícoles, que és el que estan fent molts d'aquests que volen anar a la terra, que es maten treballant. I també accions basades en el coneixement. Aquí teniu alguns exemples que us anava a posar, però ara pararé ja, de transicions, una transició que voldria dir, doncs, retirada progressiva de les aportacions químiques, programes de conservació i millora dels recursos productius, sòls, essencial, els sòls. Els sòls és un recurs no renovable i cal augmentar la matèria orgànica dels sòls perquè no tenim que ser menys dependents dels insums externs, d'aquests fertilitzants inorgànics. Hem de ser capaços de treballar la fertilitat del sòl i això es treballa, no s'inventa. Es treballa dia a dia. Abans, quan parlava ell dels fons d'inversió, no? Dels fons d'inversió que estan molt interessats en agricultura. Doncs ara resulta que els fons d'inversió també estan interessats en agricultura, en agricultura ben feta, i aquesta que fixa carboni pels bons de carboni, que ja és espectacular. O sigui, els interessa l'agricultura, els hi pot interessar perquè fixa carboni i això és un mercat que pot ser que sigui emergent molt aviat. Els bons de carboni del sòl, imagineu-se. O, per exemple, d'altres estratègies a la Comunitat Valenciana, a l'Horta Valenciana, que ha quedat destruïda, en part destruïda, doncs, pel boom turístic, que encara continua el boom turístic. Jo em pensava que a Barcelona pararíem del boom turístic, però veig que no, visc al costat de la Sagrada Família, i més que mai. I ara us posava un exemple, però jo quedo aquí, del que nosaltres hem treballat des del 2005 en una àrea propera a Barcelona, que és aquest espai de Gallecs, on hem fet una mica, estem fent el seguiment de la transició agroecològica. No, és un espai molt particular, perquè no són, és una tinença de terres particulars, perquè són una mica són colons, no són propietaris, s'ha de regularitzar la situació, té una història antiga, però sí que allà, el 2005, una associació d'agricultors va decidir transitar cap a l'agricultura ecològica. Actualment tenen més de 200 hectàrees i nosaltres estem fent una mica el seguiment d'aquest procés. L'hem fet treballant amb els pagesos, treballant en finques pilot, treballant també amb experiments a llarg termini per intentar millorar les pràctiques perquè ells puguin cultivar, que bàsicament volen cultivar cereals diversos, que han augmentat molt la diversitat de cereals, de quan van començar, que quan van començar el 2005, que vaig anar per primera vegada allà, era ordi i era tot ordi i el fals. I ara hi ha, bueno, una quantitat d'espècies extraordinària, moltes varietats diferents de blats, lleguminoses, doncs que puguin cultivar això i que es puguin guanyar bé la vida, i se la guanyen bé, però evidentment estan encara en aquest procés de transició, una transició complexa. I encara no han acabat i ara estan en una segona fase de la transició, però ja no entro en més detalls perquè m'allargaria. D'acord? Bé, gràcies per l'atenció. Molt bé, moltes gràcies. S'hem quedat amb la idea de que la transició és complexa, però cal començar a caminar. Sí, no? I no parar. Sí, jo penso que sí. I no parar. Bé, si us sembla, jo demanaria als restes de ponents que posessin a la taula. Si us sembla, comencem amb aquesta. No sé si algú dels ponents vol començar ja obrint foc, o bé l'obro jo, o bé esperem algun d'aquests. Aquí tinc
Aquí tinc un dels tertulians, bueno, un dels tertulians, un dels que està seguint la jornada, que precisament el que reivindica és el coneixement dels camperols, en el sentit del coneixement del pagès, que amb la pèrdua de la professió es pot perdre aquest coneixement també, no? Reivindica aquest aspecte. Jo no sé si podem començar per aquí, no? Per dir, escolta, amb tots aquests canvis de sistema alimentari, amb aquests canvis cada vegada més industrialització, amb noves tècniques, però potser estem perdent algun coneixement que no recuperarem i que seria important tenir. Ho llenço sobre la taula aprofitant la... Bueno, s'havia parlat dels canvis que hi ha hagut de l'agricultura des dels 60 fins ara. A part, diríem, dels... A part dels canvis, podríem dir, tècnics, o sigui, així per dir-ho d'una manera molt grollera, molt ràpida o esquemàtica, podríem dir que en termes generals hi va haver una transició d'un policonreu i una agricultura força de subsistència a una agricultura especialitzada en monoconreu. A veure, els exemples, escolta, Lleida, fruita, no? Provenia d'un policonreu. En altres llocs, al Pirineu, també hi havia una mica policonreu i una mica bestiar de llet o el que sigui. Bé, diríem, insisteixo, és una simplificació. I això va anar aparellada també d'una migració, fonamentalment a partir dels anys 60, del camp a la ciutat o de rural urbà. També cal dir que a l'època pagès era sinònim o servia per descriure un ofici i podia ser un insult, no siguis pagès, ets un pagès. Vull dir que l'agricultura o la professió d'agricultor de pagès no era de les més valorades, etc. I aleshores, clar, els propis pagesos volien que els seus fills diríem fessin altra cosa i efectivament, bé, diríem que són molts els canvis. En qualsevol cas, a veure, jo una tesi doctoral de Vic que vaig dirigir sobre els canvis a la plana de Vic, vaig quedar dues frases de pagesos, una que deia femer fa graner, no? Clar, diríem, i una altra que la vaig trobar molta, els tractors no caguen. Clar, això es complementa, no? També fa... Clar, diríem l'agroecologia... Bé, clar, hi ha molt... S'han perdut coneixements? Bueno, potser no tants. El que passa, diríem, el que s'ha perdut és, diríem, com diria jo, la virtualitat o la necessitat d'aquells coneixements. Escolta, ja ho saben que el femer fa graner, però escolta, qui té femers ara? Perquè això també coincidia, clar, amb una, diríem, una escassa mecanització, però els anys 60 van ser també els anys de la mecanització, de la mecanització agrícola a tots nivells. Bueno, clar, ara parlem de la digitalització, de la robotització, clar, molts d'aquests coneixements, clar, poden ser centralitzats, des de la climatologia al sol. En el cas del sol també és molt important, perquè clar, el sol pot ser molt particular a cada terreny. Aquest és un tipus de coneixement, diríem, que és difícil, no està sistematitzat, el tenia cada pagès o el que sigui. Però bueno, jo diria que al llarg dels anys 60 també s'han fet molts estudis i aquests coneixements més o menys estan, entre cometes, estan encara a la memòria. Estan a la memòria. Alguns d'ells potser es podrien recuperar, d'acord amb les necessitats o les conveniències, es podrien recuperar. Dic, no crec que hi hagi hagut una pèrdua de coneixement irreversible. Aquesta seria la qüestió. Alguna pregunta? Jo molt curteta. Jo crec que inclús aquí en el públic hi ha persones que ho coneixen més. Quan hi ha hagut la necessitat de recuperar varietats, va molt ràpid, s'està fent un treball molt, molt important. I la veritat és que no sé si s'ha perdut gaire i si no és irrecuperable. Jo crec que no, que és recuperable i que quan ha convingut els estudis han donat resultats. El cas del vi tindríem com un exemple enorme d'unes varietats que semblaven perdudes i que ara s'han recuperat. I això en quasi tot. Ramon, volies dir alguna cosa? Sí. Tres coses. S'ha perdut coneixement, segur, moltíssim. Com deia Jesús, també se n'ha incorporat de... Sí, no se'm sent? Se n'ha incorporat de nou.
és un sector com tants amb contínua transició i tant de bo que tinguem l'habilitat d'incorporar el nou coneixement mantenint en certa manera el que hi havia. Dos, hi ha el, com ho diré per dir-ho ben dit, hi ha el risc de simplificar el que implica la feina de pagès, és a dir, el coneixement té molt valor, però també parlem de negocis amb unes inversions molt importants. I aviam que no se malentengui, és ben legítim i s'ha de cuidar i és una responsabilitat i en aquest cas és l'administració, estan fent tots els esforços que es poden i més, per això que se diu la incorporació del món de pagès. Però anem amb compte perquè avui dia les empreses de pagès que estan plegant perquè no són viables generalment o perquè tenen moltes dificultats, no només per tema, però el tema econòmic, són negocis amb unes inversions de milions d'euros. Vull dir que no ens enganyéssim una mica tots i sobretot els que es volen incorporar, perquè llavors pot passar potser això que deies, no, jo tinc la voluntat, ja hi posaré el coneixement i tot plegat, però no tinc les eines. És a dir, i no vull dir exemples, però amb altres negocis diríem, però què estàs dient? Jo m'incorporaré i tindré una fàbrica de... Diríem, perdona, no va així això. I lligat a això, un comentari optimista, precisament d'una reunió d'aquest matí, amb un que estan fent una feina extraordinària que té cabres i explicava, no té dues filles, no faran de pagès, ha incorporat un jove que li interessava, que s'ha implicat molt, diu ara generem una SA específica per la gestió i ell hi té el 51%. És a dir, hem de trobar fòrmules creatives que hi són per fer també aquesta transició, per posar-ho fàcil que hi guanyi tothom, perquè també el pagès que està, no vull allargar, però que ha passat tota la vida sovint heredat de pares i tota la càrrega emocional, no sé què, que ho ha de deixar, que ho ha de... també li pesa i el reconforta pensar que hi ha algú que no ha de ser necessàriament de la família, que dona continuïtat i que té interès i que per tant també s'hi pot guanyar dignament la vida. Hem de ser creatius en aquest sentit. Joan, bueno, si hem perdut alguna cosa de coneixement dels pagesos, de la tasca que han fet els pagesos. Home, jo crec que, no sé si ho han perdut definitivament o no, però hi ha una cosa ara que en denominem agricultura de precisió. I tots ens omplim la boca de que hem de treballar agricultura. Home, agricultura de precisió és el que feien els pagesos quan en comptes de tindre 400 hectàrees ne tenien 15 i en cada racó de la seva finca sabien si havien de deixar una miqueta més d'aigua, si no, si aquesta no calia que regués, tot això. Aquests valors de coneixement real de la terra, jo crec que és potser el que està una miqueta en perill. I sobretot de saber treballar en condicions no del tot favorables. Ara tenim l'agroecologia, no? El Jesús presentava l'agroecologia. Ai, el Francesc Xavier. Està clar, l'agroecologia, per mi, i simplificant moltíssim, i enteneu-me ben bé el context en què ho dic, a vegades hi posem etiquetes a l'agricultura. Per mi hi ha una agricultura ben feta i una que no és tan ben feta. L'agricultura ben feta és aquella en què amb els recursos que jo tinc, intentant minimitzar tots els inputs, intentant que la sostenibilitat sigui realment el que vol dir la paraula sostenibilitat, doncs a la millor no he de fer servir tant pesticides. I per no fer servir tants pesticides he de tindre una biodiversitat que hi hagi uns depredadors que em controlin els altres. No passa res si tinc alguna taqueta a la poma o allà on sigui. Home, això vol dir que la cosa... Doncs recuperar una miqueta aquest sistema de l'equilibri, aquesta agricultura de precisió que abans ells podien fer. Hem intentat fer un salt a fer parcel·les de 400 hectàrees. Llavors, allí no es pot fer agricultura de precisió. Vull dir, això potser sí que ho és una de les coses que hauríem d'evitar perdre en aquest camí. Gràcies. No, jo desconec el cas de la pagesia, no ho conec, però amb el cas de la pesca, òbviament, els pescadors sí que s'ha perdut coneixement, molt coneixement, però se n'ha guanyat d'altre. És a dir,
diguem, avui dia una barca pot tenir mitja dotzena de pantalles, que si el radar, que si la sonda, que si el sonar, diguem, i el que passa que per aquest progrés tècnic hi ha menys peix, diguem, i això, gràcies al progrés tècnic, s'han sobreexplotat els recursos. Evidentment que s'ha perdut coneixement. Abans el pescador es podia situar per les senyes de terra, sabia els fons, ara els veu. No els sap, sinó que els veu. I, doncs clar, s'ha perdut coneixement. Abans navegaven amb vela llatina, doncs la navegació amb vela llatina, el coneixement aquest no s'ha perdut, perquè, però és una cosa d'aficionats o de... s'ha perdut de la tècnica de l'extinció de les xarxes de cànem o d'allí. Ara les xarxes són artificials i per tant no s'han de tenyir, ni jo encara he vist algun dipòsit de tinció a Lloret, n'hi havia un, no sé si encara hi és, per tenir les xarxes, etc. Era tot un procediment, però això va canviant, però no ara, ha canviat de sempre. Es van perdent uns coneixements i es van substituint per uns altres. I les coses són així. No crec que ens haguem de desesperar, perquè el pagès aquest que sabia que allà s'havia de regar una mica més que aquí, doncs ara això ja no se sàpiga, perquè el món és diferent. Aquests pescadors pescaven també en un lloc que hi havia peix i ara no hi és. I ara han d'anar més lluny, i, en fi. O sigui, jo, ser nostàlgic d'això, no sé si és... Des del punt de vista antropològic potser sí, però... En relació amb el que heu anat explicant. A veure, jo també penso que d'agricultura només hi ha una de bona agricultura, sigui com sigui, però és que això és la base. I en aquest sentit, jo diria que estic molt d'acord amb que potser durant aquest període de, diríem, una mica d'intensificació agrícola, s'han perdut moltes coses, i una de les coses que va passar és que als productors se'ls hi facilita tot molt. És a dir, com una mica com un recetari del que tens que fer si passa això, l'altre, etc. I hi havia molta dependència una mica de què faig. I jo penso que la solució, i els bons pagesos, els que tiren endavant, són aquells que són capaços de conèixer la seva finca, de conèixer, com deia el meu company, doncs, aquí puc plantar això, aquí no m'hi va això, els sòls d'aquí necessiten més adob que allà o que els altres. És a dir, aquesta capacitat d'observació és essencial. I això es veu amb alguns dels agricultors, sobretot aquests agricultors ecològics, que venen ja de famílies agrícoles de per se, ho veus que tenen aquesta vocació, aquest coneixement i aquest interès d'observar i d'anar aprenent, perquè l'agricultor està aprenent cada dia del que està fent. I això no té que estar renyit gens amb la tecnologia. Nosaltres tenim moltes possibilitats encara de tecnificar-nos a més. El que passa que la tecnologia és cara, i aleshores, depèn de l'escala que tinguis la teva finca, potser no tindràs aquesta capacitat, i en aquest sentit, i això s'ha discutit moltes vegades, s'hauria de començar a pensar en compartir tecnologia. Pagesos que fossin capaços de compartir eines, compartir tecnologia, perquè d'alguna manera podrien tenir aquest accés i podrien tenir aquest accés i utilitzar-la. Per això vol dir canviar una mica aquest concepte, desenvolupar més aquesta idea de col·laboració i fins i tot de que a nivell territorial, a nivell regional, hi hagi més interacció, que ja hi és, però guanyar més amb aquesta interacció entre els pagesos, de que entre ells es poden enfortir i desenvolupar o sortir una mica d'aquesta idea de que jo vull el meu tractor perquè vull llaurar quan jo vull, no? Això passa molt, i el vull com més gros, i a més el vull jo sol, perquè el dia que tu voldràs sembrar també voldré sembrar jo. Buscar alternatives a tot això, perquè segur que hi són, però passa per canviar una mica la mentalitat. Molt bé, passem a un altre tema. Jo el que us demanaria una mica de brevetat, sí, perquè som set, sí, sí, i si no, amb una altra pregunta ens quedem enganxats. No?
Aviam, la política agrària, un dels objectius inicials de tot, des de que es va fundar el 160, un dels objectius és que arribés alimentació amb quantitat suficient i a bon preu al consumidor final. Ara, amb els estudis que surten del pla aquest del camp a la taula, una de les coses que diuen és que segurament els aliments n'hi hauran, però seran més cars. Amb la qual s'està plantejant dins de la pròpia Unió Europea de dir, escolta, deixem de reunir un d'aquests objectius, deixem gent pel camí, que és la gent amb menys capacitat adquisitiva. La gent amb menys capacitat adquisitiva possiblement no podrà seguir, no podrà. Per tant, a lo millor s'hauria de complementar la política agrària amb polítiques socials amb aquest aspecte. No sé com ho veieu, no sé si creieu que aquest radiòfono, aquesta contradicció que hi ha vegades en pugui produir més ecològicament, que es porta un producte més car, que no sempre forçosament, però en principi sembla que sí, perquè reduirà les produccions, pot tindre aquest efecte social no desitjat i com es podria pal·liar? Sí, molt ràpid, per si diu d'això. Sí, segur que això passarà. Bueno, en realitat ja està passant, però a mi el problema està en la transició. O sigui, venim d'un model i de cop i volta hem de dir, abans ho deia Lourdes, no, prohibició d'això, prohibició d'això, prohibició d'això. Home, si això ho aconseguim 5 anys, segur que hi ha molts efectes col·laterals indesitjats. Home, dona-li un temps de transició, mira a veure com fas aquesta transició i ho has de guanyar. I jo entenc que el Green Deal, un dels grans problemes que tenia és aquest, la rapidesa en què es volia implementar tot, que tindria aquests efectes. Molt bé, com que demà demanar la paraula, si voleu anar a parlar-ne, els dos. Bé, primera qüestió, o sigui, els preus. Jo recordo, fa molts anys, l'Unió de Pagesos va fer una campanya que posava els enciams, a mi m'han pagat l'enciam a 5 pessetes, era època pesseta. Quan has pagat tu, el consumidor? Bé, clar, la diferència que hi havia. Clar, estem parlant de producció, de determinat tipus de producte, estem parlant de preus finals, i abans dèiem que la cadena agroalimentària és llarga i complexa, però diríem un dels continguts que es dona al terme de proximitat és també disminuir el nombre d'intermediaris o el que sigui. Clar, hi ha moltes coses. D'altra banda, ha estat una política de tots els països i de sempre, d'esquerres i dretes, que els aliments fossin els més barats possibles. I això té un cost, que els aliments... Ara resulta que els aliments més barats són els ultraprocessats, que són fotuts per la salut, però són els més barats, i clar, és el que menja la gent amb menys capacitat adquisitiva. Clar, són molts elements. Abans en Ramon feia, escolta, clar, una explotació pagesa és també una empresa econòmica, vull dir, clar, la qüestió de preus. Als anys 60, aquest seria un altre dels canvis, clar, la part de producció que anava al mercat doncs era una proporció, ara és pràcticament la totalitat. Aleshores, clar, la dependència dels preus és molt gran. I qui intervé amb els preus? Un altre cop estem... Clar, hi ha d'haver-hi una política de preus al pagès o als productors, una política de preus, diríem, a la ciutadania i als consumidors. Són moltes polítiques, totes elles necessàries, molt difícils d'aconseguir, sense que no esclati per alguna banda. En som conscients, de fet estem dient coses que s'estan dient de fa molts anys. Jo recordo fa molts anys parlar de les guerres agrícoles, hi va haver la guerra del tomàquet, la guerra de la llet, la guerra... clar, escolta, era una qüestió de preus, en definitiva. No? Bueno, a mi em sembla que fonamentalment la variable que queda per incorporar és que aquest model o es tanca als mercats mundials o tampoc té molta sortida, perquè la Unió Europea té milions d'acords de lliure comerç amb països importants i, per tant, vull dir, el que ens pot passar és que els nostres aliments siguin cars, però ens vinguin els de fora molt més econòmic i en 4 dies ens emportem per davant tota l'agricultura europea. Vull dir, perquè ràpidament consumirem de Xina, que serà molt més econòmic, consumirem i pot anar molt ràpid, pot anar molt ràpid. I la idea aquesta de que només són els de baix de la piràmide, aquests pobrets que els hem de donar un subsidi, jo cada vegada m'agrada menys. Les classes mitges estan
tremolant. I no sé, un de vosaltres justament assenyalava que justament a les factures que has de pagar del mes, l'única que encara pots moure una mica és la de l'alimentació. Per tant, deixar de comprar aquell xai català que val el que val i passar, evidentment, aquella pizza que ve amb tomàquet de no sé on, d'un pollastre congelat que ve del Brasil, que és molt més accessible. I això no és solament política social, a baix de tot, que aquesta se soluciona amb el que els Estats Units fa, amb aquell bonus per la gent pobra que pot anar a comprar aliments o amb els bancs d'aliments. El de baix de tot ja ho pot solucionar, però el del mig, el del mig no està gens clar, i mentre la gent jove cobri 1.200 euros, ja m'explicareu què producte ecològic i quina carn de xai va consumir. L'obligues justament a producte importat barat, i al final què està passant? Vas al supermercat, les bananes són molt més barates que els plàtanos, i a sobre la gent encara les troba més bones. Però vull dir, dit això, entre cometes, sí, perquè són més nous dolces. L'altre dia, bueno, això és un tema... És un tema molt complex, jo que no sabria massa què dir, però un parell de coses. Una seria, a veure, un aspecte cultural, el que destinem de la nostra renda a l'alimentació. Per això és cultura. Hauríem de donar valor, no només perquè serà bo per nosaltres, per la salut, sinó perquè estem mantenint tota aquesta gent que està vivint al camp i que està proveint tota una colla de serveis importants per a la societat. I aquesta idea, no, som un país on s'ha parlat molt poc d'això, de tenir en compte tota aquesta gent que està al camp, que està produint aliments, que està fent uns serveis molt importants a la societat. I per això els seus productes tenen que tenir un valor. I després el que deia també el Jesús, a veure, jo crec que a poc a poc la quantitat de diners que arriba al productor cada vegada ha anat disminuint per tots els intermediaris. Però jo no arribo a entendre tota la complexitat aquesta. Però l'aspecte cultural i després... intentar també que hi hagi una política, si té que haver ajudes de la PAC, que siguin finalistes. És a dir, jo et donaré uns diners perquè fas un servei ambiental, perquè tu fixes carboni, perquè tu mantens la biodiversitat i que no sigui el cafè para todos, que en definitiva és per mantenir les rendes dels agricultors o dels productors, sinó que sigui real això. És que políticament això és molt complex, que cada vegada la PAC vol ser més així, però després són els països els que ho trasladen i aquí a Espanya, a més, les comunitats autònomes les que trasladen totes aquestes polítiques. I això, però no sabria, és molt complexa la pregunta que has fet. Per mi, Sí. Gràcies. M'hauré de disculpar que sóc un outlier en aquest grup, perquè parlo d'altres coses. Però, no, perquè la pesca és la captura d'animals salvatges, o sigui, res a veure amb l'agricultura ni la ramaderia. I el que sí que vull dir és que en l'explotació de recursos naturals salvatges, per la meva experiència de tota la vida de treballar-hi, el mercat no funciona. O sigui, les lleis del mercat no serveixen per regular l'explotació de recursos naturals renovables. Serveixen. Allò que deia aquell Adam Smith de la mà invisible, doncs, no, doncs ni invisible ni visible, no funciona. No funciona i llavors passa que, per exemple, us posaré un exemple, el projecte que vam fer del Sonso, jo no sé si a algú li ha arribat, que bueno, el Sonso és un peix petit que suposo que n'heu menjat, fregit i tal, el Sonso estava explotat una mica diguem, amb el sistema d'aquest de llonsis l'últim, doncs era aquest sistema, els preus anaven per terra, aleshores es va demanar entre els pescadors, administració i científics una aliança molt rara,
molt poc freqüent que s'estudiés el sistema. Es va estudiar, es van proposar una sèrie de mesures i bueno, els resultats són força bons. Això és una cosa que està publicada, es pot trobar. Evidentment, per vosaltres, com a consumidors de sonsos, no gaire, perquè s'ha pujat el preu d'una manera espectacular. Però, clar, s'ha pujat el preu, que al final era el que estàvem dient. És a dir, que crec que els preus s'han de pujar. Els preus han de ser reals i justos. I, per tant, jo posaria l'accent en això, incorporar les externalitats que ara no s'incorporen, de temes d'impacte ambiental, que puguin tenir, etc. Correspondria en el sector agroalimentari i en tots, perquè estem hipotecant el futur i hauríem de fer una política molt més realista en tots els sectors. Quan dic justos, i pensant en tota la cadena, hem de trobar fórmules, i en aquest cas en l'àmbit específic de l'alimentació, sector agroalimentari, que ens podem trobar que el diner públic ajudem un sector, per exemple el de la llet, que està patint molt per tema dels preus, i el que s'acaba produint, i simplifico molt, és que acaba sent un ajut indirecte a la gran distribució, i de fet comptades a la gran distribució. És a dir, que si la gran distribució té la capacitat d'exercir un pseudo, bueno, exercir directament sobre el preu, no és garantia de que aquest ajut no vagi vinculat a que llavors la gran distribució digui, et puc retallar 10 cèntims més. Hem fet un mal favor amb diners públics i per tant s'ha d'allò, preus reals i justos pensant per tota la cadena. No pot ser que el mateix, paral·lelament, en un mateix any que plega no sé quantes explotacions de llet, la X distribució, no vull donar noms, tingui uns beneficis anuals declarats de 500 milions, etc. Alguna cosa, no els culpo, no es fa cap legalitat, però alguna cosa col·lectivament no fem bé. I tercer punt, polítiques socials. Per què no? Com en tants altres sectors. Com a la vivenda, ara mateix es va publicar que els joves per tenir no sé què la vivenda, per què no? Si hi ha una gent, si prioritzem l'alimentació bona a la llar, a les escoles, tampoc no vull ser el mató, el menú, que són 6 euros, com havia... Això no s'ha tocat durant anys. Escolta, poder col·lectivament, hem de fer l'exercici, fem un esforç col·lectiu perquè l'alimentació sigui més bona i això té un cost. Perdó, jo volia matisar el que he dit abans. Deixem-t'ho, Robert, i... Un afegit a el que acaba de dir el Ramon. Els preus haurien de ser reals i justos, d'acord? Els salaris haurien de ser justos i els beneficis haurien de ser justos també. I aleshores, no. No, jo volia matisar el que he dit abans. No, jo no vull matar de gana els pobres, eh? O sigui, que quedi clar. El que sí que és veritat, que hi ha productes que són necessaris, hi ha productes que són una mica... no sé si dir de luxe, jo, o sigui, puc passar-me la vida sense menjar sonso, diguem. No és imprescindible, potser les patates sí que n'haig de menjar per tenir una alimentació sana, però hi ha molts productes que són de luxe. Potser també aquesta diferència no sé si s'hauria de fer. Molt bé, jo, si cas, una última, perquè després Bel Mariner ha de fer la cloenda, molt ràpida. Què opineu això de que les matèries primes agràries cada vegada formin part més del món financer, dels fons d'inversió, de que l'aigua cotitzi a Nova York, etc, etc? Creieu que hauria d'estar al marge, hauria d'haver algun acord internacional de que ho tragués d'aquests mercats, o senzillament forma part de l'economia de mercat i tot s'hi val i tot hi entra? Però qui comença? Va, Jesús, que té ganes de... No, està clar que tot s'hi va i tot entra. Així s'ha estat i així es continuarà seguint. Ara bé, en qualsevol cas, tenint una mica de perspectiva, això pot suposar, potser, una garantia de que continuï una certa agricultura. Pot suposar també una garantia de que es mantinguin els nivells de producció i productivitat. Però això és una garantia de que, diríem, la gent pugui menjar suficient i sa,
com diríem preconitza tothom, aquesta és la qüestió. Això ajudarà a una millor alimentació en general o augmentaran les desigualtats? Clar, en principi els fons d'inversió faran el que els doni la gana, i difícilment algú s'atrevirà a limitar la llibertat dels fons d'inversió. I aleshores, clar, diríem, cal pensar altres eines. Quins són els objectius? Clar, i de fet aquí d'objectius se n'han plantejat molts. Alguns no és que siguin contradictoris, però són difícilment compatibles, sigui pel cost que suposen, sigui per les finalitats o sigui pels sectors o agents encontrats. Això ho sabem. O sigui, la transició ecològica, per més convençuts que estigui, depèn de quantitat d'altres agents. No? Canviar la dieta, clar, a veure, clar, amb quina, està clar que els sots són un luxe, bueno, ara són un luxe les anxoves també, si m'apures i podem anar pujant, clar, bueno, aleshores aquesta és una altra qüestió, parlarem de nutrients o parlarem d'aliments? Clar, nutricionalment potser sí que es podria fer una dieta, bueno, de fet ja n'hi ha, no? Alguns que s'han inventat la dieta equilibrada amb unes papilles o el que sigui, els escolta, potser sí que podem garantir. No, no, ja. No, no en tinc cap dubte, però, bé. Molt bé. Perdó, algú del públic vol dir alguna cosa? Algú del públic vol afegir alguna cosa? Deixem algú del públic i ja m'hi seguim. Una reflexió a l'entorn del que espera les noves generacions. Ja. Tenim un país petit, que és ple de boscos, té poca aigua, tenim pocs pagesos i tenim la possibilitat de mantenir una estructura productiva suficient com per satisfer les necessitats nostres, si ho fem bé. No? I aquesta autosuficiència que és necessària. Jo crec que això només passa per una formació de les noves generacions, dels nens petits, els quals sàpiguen que un pagès no només és un productor d'aliments, que és molt important, però és una persona també que cuida el paisatge i afavoreix la salut de les persones. I aquest compromís que hi ha d'haver-hi entre el consumidor i el productor, jo crec que és molt important que s'intenti assolir, perquè si no sempre estarem a les mans dels fons d'inversions, de les polítiques d'interessos, no dels sectors agrícoles ni dels consumidors, sinó dels intermediaris. Aquesta és la que a mi m'inquieta. Aquesta formació dels joves i dels nens és fonamental. Sí. No. Comentari sobre la pregunta aquesta dels mercats financers. Jo crec que és molt complicat, però alguna cosa es pot fer. Hi ha exemples, inclús, hi ha exemples a països veïns. Per exemple, a França teniu el SAFER, que controlen la venda de terrenys. Aquí a Espanya s'han impedit ja fer macrogranges, vull dir que via ordenació del territori se pot eliminar certa especulació de terres en mans de persones alienes al sector. Això es pot fer, penso jo, a un cert nivell. Evidentment no és la solució, perquè això és un altre tema. Potser seria canviar de sistema, de món global, etc. Segon tema, el de la inflació que vosaltres... que jo penso que és un tema clau. Jo vaig estar fa dos mesos a una conferència, estava de ponent, i la meitat del debat, o les tres quartes part del debat, se van dedicar a això. Es va dedicar a parlar de la inflació. La inflació del futur. I és veritat que potser anem a un món amb aliments molt més cars que l'actual. Però clar, el problema és que la inflació té diferents components. Hi ha una part que és la inflació verda, que és aquesta que la Farm to Fork provoca a Europa, que aquesta sí que va contra la nostra competitivitat. I evidentment, si això no ho soluciones en frontera, via taxes de carboni, via altres mecanismes, evidentment fa que al final també anem productes de l'exterior i s'ha acabat. Aquest problema de la inflació verda, al final de les conclusions d'aquest seminari va ser que s'havia d'estudiar com un tema clau pel futur, perquè és un tema específic de la Unió Europea. El Pacte Verd es porta amb uns aliments més cars que els Estats Units, que Austràlia i que altres països que són exportadors també nets d'aliments com nosaltres. Però no només hi ha la inflació verda, també hi ha la inflació ucraïna,
que en principi és conjuntural, pot durar 6 mesos, 1 any, però evidentment això és conjuntural, i després pot ser un factor més subjacent, que és els preus de l'energia, que aquests sí que van amunt, i això vol dir que els preus dels aliments, en aquest sentit, van a més. Contra això, què es pot fer? Doncs una de les conclusions també d'aquest seminari és que potser s'havia de començar a pensar com fan els americans des dels anys 30 amb els food stamps. O sigui, part de la política agrària dedicar-la a subvencionar el consumidor més pobre. I aquí, aprofitant, a més, canviant la dieta. Clar, això, dir-li al pagès català que li traurem 30 o 40%, perquè són polítiques caríssimes, eh? Se poden portar el 50% del pressupost de la PAC en 2 minuts. Hauríem de baixar els ajuts al pagès per subvencionar els països els més pobres perquè puguin fer front a aquesta pujada d'aliments. Altres alternatives, tornar enrere polítiques de preus, que algú ha dit, pues, això és somiar truites, o i política d'estocs. Fa poc, un manifest dels països més pobres encapçalats per Xina i la Índia, per la propera conferència de l'OMC que es farà d'aquí 2 setmanes, demanaven estocs estratègics a nivell mundial. Sí, jo perdó. Una pregunta, dius en aquest supòsit a 2 cupons s'hauria de treure de la PAC. Per què? És a dir, per exemple, per exemple, quan es fa un pla Renove, per exemple, no conec el detall, quan es fa un pla Renove, l'argument és a dir, ho traurem dels ajuts que duguem a la Seat o Volkswagen? Pregunto, no ho sé, jo diria que no. Vull dir, no és incompatible una cosa amb l'altra. I en relació, Jordi, a la pregunta que feies de si han d'entrar els fons d'inversió, jo diria que és no vull allò que se malentengui, eh? Jo crec que és una reflexió de rics, quan estem bé. És a dir, si les coses, perquè ens entenguem, pinten bastos, Europa ho tindrà clar. Que dirà, escolta, amb el menjar no s'hi juga, perquè tindrem un sarau de nassos. Mentre es pugui controlar, permetem que allò s'hi pugui especular i mentre tots anem ben alimentats i si arriba un vaixell de cereal i s'espera que pugi XL per la tona, podem... Això mentre anem ben alimentats. Si un dia, que algú li preocupa, que això pugui anar creixent, si un dia veiem que ens hi va, que ho tenim molt a prop, direm que s'ha acabat. Vull dir, aquest és un tema que això que no s'especula, hi ha d'haver un proveïment garantit i per tant és un posicionament segurament que vist d'una òptica molt concreta. Sí, gràcies. No, jo quan he sentit la paraula fons d'inversió se m'han posat els pals de punt, francament, perquè la producció d'aliments és una cosa molt important, molt. Més que la producció de cotxes o de camises, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, i això s'ha d'estar basat en l'economia productiva i permetre entrar l'economia especulativa en una cosa tan important, per mi és inacceptable, si s'accepta perquè estem en un món com estem, però per mi és inacceptable, perquè a més el dia que aquests fons d'inversió decideixin que el negoci està en una altra banda, et deixen penjats i tot se'n va al carall, francament. Mestre, em toca relativitzar les coses. Primer, que aquí hi ha com una confusió, perquè d'una cosa són els mercats de futur, dels cereals i les matèries primes, que això és un tema, i que el dimarts proper justament ve un agricultor català de cereals a explicar-nos com utilitzen aquests mercats de futurs i els preus i com això ens serveix, i que em sembla que és un mecanisme que inclús molts agricultors l'utilitzen per cobrir-se i per tenir una assegurança de preus, i l'altra part és les inversions estrangeres que es fan sobre el sòl. Aquest és un altre tema molt diferent, i pensar que perquè siguin uns fons d'inversió seran pitjors que si els compra el senyor Pepito de los Palotes de la cantonada, això són hipòtesis que també fem,
es veurà. Vull dir, el que sí que sabem és que tenim un model d'agricultura que està en transició de petites i mitjanes explotacions d'unes certes dimensions, que algunes ho fan bé, com la que vas anar a veure l'altre dia a Cambrils, i aquests tenen diners, i ja sabem qui són, vale? Però tenen diners i estan fent una transició, i allà hi ha molt diner que està entrant de tot el món. Vull dir, ja sabeu qui són els millors compradors de terrenys del món actualment. Doncs és el Bill Gates, que està comprant a tot arreu. Que, evidentment, què és el que ajuda a l'interès de comprar la terra? I aquí ve l'economia ambiental que cada vegada defenseu més. Tot el que es pagui gratuïtament pel sol fet de tenir terres, perquè jo absorbeixo carboni, perquè jo dono paisatge, perquè jo dono serveis, i tot això s'ha de pagar, fa més atractiu ser propietari, i això és el que ens estan dient, i menys atractiu produir. I si a sobre tenim l'última que estem treballant des de l'ICEA, de que a sobre en els terrenys agraris s'estan deixant posar plaques solars, com està deixant el govern de la Generalitat i el d'Espanya, amb les ajudes d'Europa, o sigui, agafem els diners d'Europa, els donem a empreses d'electricitat i plaquistes i els hi deixem posar les plaques en el poc sol agrari que tenim a Catalunya. Això és una aberració, però clar, quin pagès es resisteix? El teu veí es resistirà? Ara jo quan parlava amb pagesos m'estaven dient, jo tinc la terra, cobro 500 euros a l'any per hectàrea per llogar-li a un pagès d'un rec, que com la majoria dels recs de Catalunya són obsoletos, són vells i que necessiten modernitzar-se, la qual és un drama. I diu, per modernitzar m'estan demanant 5.000 euros per hectàrea. El pagès em diu que ell no en posa ni un. Jo com a propietari no em surt el número. I m'arriba una empresa de plaques i em diu 2.000 euros i contracta 30 anys. Qui es resisteix? O ho para la Generalitat, o ho para el govern, o no pararà ningú. I el poc sol agrari que tenim, i els pocs recs que ja són indecents, ens quedarem sense ni un dia. En tot això us demano des de l'ICEA, que estem fent córrer un escrit, i que ja hem demanat a la consellera, que això s'ha de parar, que és l'aberració més gran que estem fent, donar diner públic, perquè ens carreguem el poc sol agrari que tenim i a sobre el sol de regadiu, que és l'actiu més gran que tenim. I aquest és el drama més gran que en aquest moment jo crec que tenim plantejat a curt termini. I energia i aliments van junts. Bueno, però això et diu capitalisme. Tu penses una cosa que... Això és molt greu. No, molt greu. El que deia ella, el medi natural i l'alimentació són de tots. I això, si no som capaços de protegir això, estem perduts. Estem perduts. En aquests moments, ella parlava d'aquests serveis ambientals, del carboni, sí. De moment no es paga això. Aquest pagès que fixa carboni, si se'n va al súper i li diu, escolta'm, jo faig les coses molt bé, puja un cèntim, no li dona. Li diu, no, escolta'm, que tot està molt apretat i no li dona ni un duro. I ara resulta que aquests fons d'inversió es beneficiaran d'això? Per favor. Bé, aquest organitzador ha comptat amb la col·laboració molt activa d'en Jordi Sales, del Lourdes Viladomiu, que els teniu aquí davant, d'en Joan Tibau, d'en Jordi Lleonard, de l'Oriol Comas, de la Carme Vidal i de la Maria Clara Mondé Moraes, que és la que està elaborant l'informe. Gràcies a tots. Jo no m'allargaré gaire, però no resisteixo la tentació de dir unes quantes coses. Algunes, perdoneu la petulància, alguns dels aquí presents ja me les heu sentit. Mireu, jo no fa uns anys, però no gaires, a la Casa d'Agricultura de Barcelona, que està a les afores, després d'una reunió de la Unió de Pagesos i de Científics sobre els temes agrícoles, se'm va acostar al final un pagès i em va dir, miri, doctor Mariner, diu, ho tenim molt negre. Diu, el pas que anem serà més difícil fer un pagès que no pas un sant. I em temo que tenia tota la raó. I això ja no ve d'ara. I perdoneu, una altra cita cultural. Charles Péguy, un escriptor i un socialista molt peculiar i un catòlic fervent, els que vam estudiar francès al batxillerat, recordem les seves poesies a la catedral de Chartres,
que ell ja va dir a principis del segle XX que la civilització era, entre altres coses, bàsicament pagesa. I que si desapareixia la civilització pagesa, el que ell en deia la civilització paisana, seria la revolució més important de la història de la humanitat després del naixement de Jesucrist. No sé si és així, però jo avui he ratificat una mica el que ja sé, jo si em sé una mica alguna cosa de nutrició, no tant d'agricultura, però a mi no m'agrada com estan evolucionant les coses, és la que no ens agrada a ningú, i no sé pas on anirem a parar. Us llegiré una altra frase i no em vull allargar gaire més, no? Si ho he entès bé, i corregiu-me si m'equivoco, el gran problema potser no és tant el preu dels aliments com la desigualtat social i la pobresa. I per tant això tampoc no és nou. Els que quan érem joves llegíem el llibre negre de la fam i els assajos del desenvolupament de José de Castro, que molts d'aquí ja sabreu que va ser el primer director de la FAO, i era un metge brasiler que va descobrir que el que sabia ell de medicina quan va anar a exercir al món rural brasiler als anys 30 i 40 no li servia de res, perquè el problema no eren les malalties, el problema era la fam. I ell va dir una frase que em temo que durant un temps potser s'havia atenuat, però em sembla, i després del que s'entén d'aquí, em sembla que és així, que torna a estar vigent. No? Ell va dir, i ja fa anys d'això, als anys 40, el món es divideix en dues meitats. Els que no dormen perquè tenen fam i els que no dormen perquè tenen por dels que tenen fam. I em temo que estem aquí. No vull allargar més amb cites cultes, ja veieu que sóc un xicot leído i escribido, però viu que són els casos. Què dir que ja no s'ha dit? No? El problema és molt important, el problema és la desigualtat, el problema és la pobresa i el problema és econòmic en el fons, no és científic. Ja sabem, cada dia sabem més coses, què és el que es pot menjar i el que s'hauria de menjar per portar una vida sana. Però el que no sabem és com això ho poden pagar molts dels que passen fam. Res més, moltes gràcies a tots per la participació i als que m'han ajudat a organitzar tot això. I ara, doncs, d'aquí un temps, acabarem d'elaborar amb la Maria Clara doncs, l'informe final que serà divulgat com un parer de l'Institut sobre aquests problemes. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Abel. Moltes gràcies a tothom. Jo només vull dir que els agraeixo moltíssim. Ha estat una tarda interessantíssima. Crec que s'han tocat molts d'aquests temes. A mi em preocupa, per exemple, moltes coses dels que s'han dit aquí, les que ha dit l'Abel, evidentment, i altres coses. Per exemple, temes, les definicions, la sostenibilitat. La tenim clar, què vol, per exemple, ara no fa gaire, amb una enquesta de la Comissió Europea, diuen... Té sentit posar una etiqueta de sostenibilitat en els aliments? Com ho definirem, això? Si tenim una etiqueta ara, si el Nutri-Score tindrem i després el no sé què, i a més una etiqueta de sostenibilitat. Quant? Diguem, 4, 5, 3? No ho sé. Jo crec que és una... Com definim agroecologia? Ara trobem agroecologia tot arreu, tot és agroecologia, per tant, si tot vol dir que no és res, segona cosa, no ho sé. No, però vol dir que hi ha una consciència evident, de que, i jo crec que el que hem estat parlant avui, no? De que hi ha una consciència evident de que l'impacte sobre el medi ambient de la producció d'aliments és una gran preocupació per tots plegats, un impacte sobre l'alimentació que tenim, un impacte sobre l'economia, aquestes coses que s'han dit ara darrerament, no? El preu dels aliments. No. Fa temps que es diu que paguem massa poc pels aliments, però vaja, aquí en aquests moments a Catalunya un 20% de la gent no té accés a una alimentació adequada. Per tant, tot això que estem dient són equacions complexes. Potser sí que una de les coses que podem fer nosaltres és aclarir algun d'aquests conceptes o aclarir alguna d'aquestes tensions. Quines són aquestes tensions que estan aquí plegats? Perquè, de fet, ens ho estan preguntant absolutament tots. I deixeu-me acabar de dir una cosa. Si l'ICEA es planteja fer una declaració sobre aquesta, que jo trobo també, que és una bestiesa com una catedral, posar plaques solars, pagant diners, amb terres regadiu i anar perdent, com la Fallés es deia, que hem edificat les millors terres del nostre país i continuem ara en aquests moments fent-ho. Si voleu fer una declaració, jo em comprometo
a passar-ho a l'Institut i fer-ho com una declaració de l'Institut. I per tant, doncs, amb això, doncs, moltes gràcies a tothom, farem aquest informe i ja tindrem a l'abast de tothom. Moltes gràcies.